Bona tarda. Bé, bona tarda, benvinguts a la sala de plens de l'Ateneu de Valldoreix. Donem per iniciar el ple del mes de febrer. Primer punt del... Bueno, primer, doncs, passo la paraula a la senyora Susana Casta. Endavant, senyora Casta. Gràcies, president. Li vaig demanar fa uns dies als meus companys de ple que si li semblava bé a fer un minut de silenci per les dones que estan assassinant arrel del país, tant de Catalunya com de l'Estat, perquè penso que hem començat a veure les morts de les dones per violència masclista com algo habitual. Abans recordo que sortíem al carrer. Abans recordo que feien minuts de silenci, abans recordo que la gent, la ciutadania, es movia per cada dona assassinada i ara estan passant com algo habitual, ho estem assumint com algo normal i crec que hem de lluitar contra aquesta manera de que ho estem assumint. Hem de continuar cridant, hem de continuar fent el que puguem perquè això s'acabi. I sobretot i especialment cada vegada ens estem donant que són gent més jove la que està fent això. Cada vegada les noies que estan morint són més joves i els homes que estan matant són més joves. Això és un greuge molt gran per la nostra joventut que realment comencin a baixar tant les edats tant de les dones, de les noies mortes, com dels homes, dels nois que les assassinen. Així que li vaig preguntar als meus companys de govern, a tots vosaltres, si us semblava bé, a tots us va semblar bé, i bueno, m'agradaria que cada vegada que morís una dona, desgraciadament han mort quatre ja, amb el que va d'any, no podem fer minuts de silenci desgraciadament per totes, perquè si féssim minuts de silenci per totes les dones que estan morint per violència masclista al món, potser no hauríem de parlar mai a la vida ningú mai més de nosaltres, però nosaltres hem de fer el que puguem i el que puguem és fer-los per les que estan morint aquí. Així que us agraeixo a tots que em seguiu amb això i li passo la paraula al president. Gràcies. Bé, moltes gràcies, Susana. Suposo que la resta de companys del consistori doncs, donem suport també amb aquesta valoració, amb aquest una mica fet de donar suport sobretot a les dones que puguin patir d'aquí endavant doncs, tot el tipus de violència, del tipus que sigui. No? Per tant, doncs, agafem doncs, el testimoni aquest que ens has dit per fer-ho cada ple, doncs, quan es doni doncs, una situació aquesta, esperem que no passi gaires vegades, esperem. Moltes gràcies. Doncs continuem. Bueno, posem el minut de silenci. Gràcies.
Bé, comencem el ple. Primer punt, proposta d'aprovació, si s'escau, de l'esborrany de l'acte del ple ordinari del dia 26 de gener del 22. Expedient 1882/2021. Votacions? Vots per l'aprovació? Gràcies, s'aprova per unanimitat. Segon punt, mocions i propostes presentades per surt del ple. La primera proposta, que és la proposta de Junts Sequat Valldoreig, per demanar a l'Ajuntament de Sequat la modificació del PGM en el sector de sud de Valldoreig entre l'Avinguda Mas Fuster i el Vial d'Enllaç, és una moció que retirem a l'espera doncs, de seguir doncs, les converses que també tenim amb veïns i hem cregut oportú de moment no presentar-la. I per tant, doncs, bueno, ja doncs, anirem tenint sobre la marxa doncs, informació de com es desenvolupen aquestes converses. Passo la paraula en tot cas al representant de CUP, procés constituent, perquè presenti la seva moció, la número la B. Endavant, senyor Marcineda. Gràcies, president. Bona tarda a tothom. Bé, presentem avui una moció de caire polític, fora de l'àmbit de Valldoreig, però que sí que pot afectar a moltes treballadores i treballadors de Valldoreig i també, bàsic, sobretot, a persones que venen a treballar a Valldoreig. De fet, és una moció que parla de la derogació, de la necessitat de la derogació de les reformes laborals imposades pels governs de l'Estat. I parlo en plural perquè ja només em refereixo a la darrera que es va aprovar de forma ben estranya al Parlament espanyol fa 4 dies, sinó també a la del Partit Popular i fins i tot podríem apuntar que hi ha apartats a la reforma d'en Zapatero que també podrien ser ben revisables. I amb tot això només vull dir que els nostres drets laborals estan en un procés moviment com els crancs d'endarreriment que fan que, malgrat no ens n'adonem compte, no tinguem els mateixos drets ni tinguéssim les mateixes garanties laborals i socials en el lloc de treball, però també arreu de fa, tranquil·lament, de fa 20-25 anys. Dit això, comentar que vivim immersos en una crisi econòmica causada, com sempre, per la fallida cíclica del sistema capitalista que va perdent llençols a cada bugada. Ni les fallides són casuals, ni els llençols es perden per tothom. D'això ja se n'encarreguen les classes econòmiques dirigents a escala global i local, aplicant les seves polítiques de recursos compartits que són de tipus extractiva i excloent. L'objectiu clar, sempre el màxim benefici, malgrat que això pugui significar la pèrdua de drets a la ciutadania. Per tant, ens trobem que la veritable crisi més enllà d'aquesta reforma i de tot el que l'acompanya, i la crisi social, la crisi ambiental, ens trobem envoltats en una colla de crisis que no m'extendré i que teniu explicades més o menys a la moció, és voler salvar el capitalisme. Passi el que passi i sense plantejar-se que seríem a temps, seríem a temps d'anar a la recerca d'un canvi de paradigma polític, social i social que sigués progressiu i consensuat, però no sembla que anem cap a aquesta direcció. Llavors, posant el focus i centrant-nos en el concret de la moció, a escala estatal, el que diu l'àmbit laboral, l'acord del govern de l'Estat i amb la patronal i amb les cúpules dels grans sindicats, Comissió i UGT, que objectivament parlant, no, però subjectivament parlant, jo considero, molta gent considerem que són exsindicats que s'han convertit en assessories laborals plenes de lliberats permanents, aquest acord és obvi per a la classe treballadora. La classe treballadora ha vist aquest acord com si fos una millora, així se li ha vengut i avui estem vivint en una època de fake news que la gent no acaba de preguntar-se ni acaba d'aprofundir en el que se li diu, sinó que simplement rep aquesta informació, l'assumeix o no, però vull dir no es planteja si és cert o no, normalment. I aquí ens trobem que hi ha una propaganda institucionalitzada perquè més enllà de que el que s'hagi vengut ara, el que la gent ja comença a oblidar hores d'ara és que el govern repetidament, el govern espanyol, havia repetit constantment que aquesta llei es derogaria la llei del PP del 2012. Per tant, aquesta llei nova, que canvia, aparentment, estèticament canvia una mica, manté profuns pous negres
que són com a mines pels treballadors que les puguin, que es veuran afectats. Per exemple, no m'extendré tampoc molt per no fer-me pesat, però vull comentar que aquesta llei no es recuperen les indemnitzacions per acomiadament ni els salaris de tramitació. Es manté la flexibilitat per als acomiadaments, objectius, no es recupera la prioritat del conveni sectorial sobre els d'empresa, excepte en la qüestió salarial. Això són temes que poden ser una mica complexos, però vull dir que si es fa una anàlisi acurada i es fa una lectura, tots podeu mirar les vostres empreses, els que no sigueu autònoms, que llavors ja és una situació encara poder fins i tot més precària, que és un tema greu. Sí que es recupera parcialment l'ultraactivitat dels convenis. Això és una de les grans notícies que des del govern central s'ha publicitat. Però què passa amb aquesta ultraactivitat? Doncs que s'ha de denunciar prèviament. Això és un primer pas. I que es denunciï, això no vol dir que es pugui mantenir el poder adquisitiu de la majoria de la classe treballadora. L'ultraactivitat vol dir que quan un conveni ha arribat a la seva finalització, doncs mentre s'està negociant hi hagin els augments derivats de l'IPC mentre no hi ha un conveni que substitueixi l'anterior. Què passa? Que això, si no ho denuncia, si no pertany a una gran empresa, com acostuma a passar ara mateix, no s'aplica mai. Ara per ara, només el 14% de les persones treballadores estan incloses en convenis amb clàusula de revisió salarial d'IPC, a diferència de l'any 2008, abans de la reforma en Zapatero, on hi havia un 70% de les persones assalariades. O sigui que el retrocés és inqüestionable. Aquesta no reforma contenia permetent a l'empresa que pugui efectuar unilateralment modificacions substancials de les condicions laborals, com han reconegut l'AFNAR, el mateix president de la patronal COE, l'Antonio Garamendi, que han afirmat que aquest acord, la reforma, no toca els pilars bàsics de les anteriors reformes i això no pot considerar-se de cap manera un avenç. És vergonyós, no?, tenir que posar com a referents aquestes persones, a vegades, des de l'esquerra, però vull dir, és que és paradoxal veure com fins i tot ells mateixos estan donant la raó als nostres arguments. En qualsevol cas, es tracta d'una quimera considerar que és possible millorar les condicions laborals permetent que la patronal tingui dret a veto a la legislació laboral, així com ho és també creure que el famós consens social escampat als quatre vents pels signats realment vol dir una legislació clarament favorable desfavorable cap a la classe treballadora. A l'empresari continuarà sent molt barat acomiadar les persones, per tant, seguirem davant de condicions laborals de precarietat. El nou context permet que a les empreses impulsar expedients de regulació, al zero, sense l'aprovació de l'administració pública, com era fins ara. Això és un altre tema que és rellevant. Al zero, fins ara, si no passaves per el tràmit previ de l'autoritat administrativa i pública, no es podien tirar endavant. Ara mateix les empreses de forma unilateral sí que podran fer-ho. La reforma bonifica els empresaris amb un 50% extreta de la prestació de l'atur. Això d'entrada pot semblar bé, sí, però no. Aquesta prestació als treballadors que rebrà l'empresari que contracti deixarà sense cap mena de seguretat la seva continuïtat, perquè ja aquests treballadors que hagin esgotat la prestació seran difícilment contractables perquè ja no seran atractius de cara a l'empresari. Per tant, tornant a lo del context de crisi econòmica i ecològica, que poder no he comentat abans perquè m'ho he saltat per no extendre'm massa, el cost d'aquestes reformes no són un avenç en prou de la legislació valenta a favor de la justícia social que posi límits al poder empresarial i ens faci tornar a una economia més equitativa que recuperi els drets i els serveis públics que tan bé han arribat a funcionar anys enrere. I per tancar el cercle, aquesta reforma també dona un greu cop a la capacitat de negociació de les plantilles, col·locant el conveni sectorial o territorial com a principal referència per sobre dels convenis d'empresa, deixant només en mans dels grans sindicats la negociació de les condicions salarials i deixant de banda les altres possibles representacions sindicals alternatives o la unió puntual de les treballadores. És a dir, que per negociar un conveni sectorial només ho podrà fer Comissions i UGT, com està passant fins ara, perquè tenen el recolzament polític de la llei que diu que, depenent dels delegats que tinguin en comptes dels votants a cada elecció sindical, doncs tindran la seva representació davant de la patronal. Aquesta és una breu recopilació de greuges que ens afectaran a totes i a tots més aviat o més tard, de forma directa o indirecta. Però en qualsevol cas, cal que ens expulsem les teranyines i aixequem el cap i veiem que allò de la pel·lícula de Matrix, que de tant en tant la política es fa servir, i la píndola vermella, tocaria afrontar-ho ja d'una vegada. Passaré a llegir els acords molt breument. Són 5 acords.
Jo demano que el ple de l'AMD acordi que mostra el nostre rebuig a la recentment aprovada reforma laboral, Reial Decret, tal, tal, tal. Segon, demanar a l'Estat espanyol la derogació de la recent reforma, així com les anteriors del 2010 i 2012. Demanar a l'Estat espanyol que es convoqui de nou la taula de diàleg social oberta a tots els sindicats i no només a les sindicats subvencionats com són UGT i Comissions. Instar els governs de l'Estat i la Generalitat de Catalunya, així com, com des del municipalisme que exercim, afrontar la necessitat d'enfortir els serveis públics com a garants de drets i de cohesió social en uns moments en què gran part de la ciutadania sense feina no té cap mena de prestació ni subsidi per desocupació, i informar d'aquests acords a l'Ajuntament de Sant Cugat, Generalitat i al Parlament de l'Estat. Gràcies. Gràcies, senyora Marginera. Intervencions? Senyora Casta. Gràcies, senyor president. La veritat és que no anava ni a parlar amb aquesta moció, i també és cert que m'ho prendré amb un punt d'ironia i diré un parell de cosetes, i dic cosetes això, per al punt d'ironia, perquè no acabo d'entendre per què presenta un cop i una altra vegada mocions d'aquest tipus amb aquest plenari, que poc podem fer, més enllà de marcar un punt d'ideologia. Com pot entendre, vostè, suposo que els seus estan al Parlament de Catalunya, estan a les Cortes dels Diputats en Madrid, i suposo que defendran el que han de defendre. I potser amb aquestes taules de negociació els sindicats s'han oblidat de cridar el senyor Margineda perquè li expliqui el que tenen que fer. Jo sóc autònoma, senyor Margineda. S'imagina el que és autònoma? Sí, és complicat, eh? Perquè paguem i no rebem res. Bueno, no diré res, simplement li diré que no, que s'han aconseguit una sèrie de, jo crec que sí, que d'avanços. Potser sóc tan innocent que m'he cregut el que m'han dit. Però, de veritat, jo ja sé que pensa en Valdoreig i treballa per Valdoreig perquè el conec, però, ostres, deixi de presentar aquestes coses, i això que pot presentar el que li doni la gana, amb tota la llibertat. Gràcies. Gràcies, senyora Casta. Senyor Sant Martí. Ah, perdó, senyor García. Gràcies, senyor president. Señor Margineda, la votación para la convalidación del decreto de la reforma laboral ya se hizo hace unos días y en el marco de la institución que correspondía, en Congreso de los Diputados. Una votación en la que ustedes, la CUP, alineados junto a sus compañeros de votación de PP y Vox, ya la votaron en contra. Sus motivos tendrán, pero viendo los compañeros de votación estoy convencido de que Ciudadanos votó lo correcto apoyando esta reforma laboral. Una reforma laboral que, tal como indicaba nuestra presidenta, es la norma menos sanchista de la legislatura, ya que no es una norma del señor Sánchez, ni de Yolanda Díaz, ni del Gobierno, sino de los agentes sociales que la han acordado. Me entristece, señor Margineda, que la CUP no perdone en una ocasión para mortificar a los vecinos de Valdoreix y a este plenario, con propuestas de debate de estadista, que se escapan al ámbito de este plenario y que en realidad utiliza como pretexto para vendernos su mercancía, la mercancía de la CUP, y que no es otra que las bondades de una propuesta marxista de sociedad, al modo de las de Corea del Norte, Cuba, Laos o Vietnam. Hablemos de Valdoreix, de los problemas que tenemos, que son muchos, y en el ámbito de las atribuciones y responsabilidades que tenemos asignadas. Y dejemos que los responsables en otros ámbitos de actuación hagan su trabajo. Muchas gracias. Gracias, señor García. Señor San Martín. Gracias, señor presidente. Buenas tardes a todos. A ver, después de lo que acabo de sentir, de escoltar, és important debatre, he de manifestar que és important debatre tots els assumptes que afecten a la ciutadania i que són de gran transcendència, per això hem d'agrair que es puguin debatre mocions d'aquesta naturalesa. Dit això, passaré a fer un anàlisi exhaustiu, el menys breu possible, però ja els adelanto que, home, parlar de la reforma laboral del 2012 i de l'actual reforma laboral 31/2021 del 2022, aprovada el 2022, la reforma laboral recent, l'acordada pel govern de l'Estat amb la patronal i els sindicats majoritaris, hem de fer menció del que va suposar la reforma laboral del 2012 i que tindria d'haver sigut derogada, i no va ser.
En primer lloc, no va servir per a crear llocs de treball. Estic parlant de la del 2012. No va servir per a crear llocs de treball. Al contrari, va promoure la seva destrucció en la fase de crisi, l'abaratir els acomiadaments i, al fer-ho, va afavorir l'autoritarisme davant de la flexibilitat negociada. Segon, la reforma laboral del 2012 ha sigut una de les grans responsables de l'augment de la precarietat laboral a Espanya en tots els àmbits. Avui el treball és de pitjor qualitat, més inestable, menys segur i pitjor pagat. La temporalitat, en lloc de reduir-se, no ha deixat de créixer. Ha augmentat la rotació laboral. Els contractes indefinits s'han tornat més inestables. S'ha incrementat l'ús del contracte a temps parcial com una figura precària. En tercer lloc, la reforma va profunditzar la devaluació salarial i, en quart lloc, la reforma del 2012 no va impulsar la empleabilitat de les persones. En els dos primers anys, des de la seva aplicació, les polítiques actives d'ocupació es varen retallar a la meitat. En resum, la reforma laboral del 2012 es va plantejar per part dels seus creadors com l'instrument necessari per a superar la crisi econòmica, garantir l'ocupació i modificar la contínua precarietat del mercat laboral, entre altres tants objectius. No obstant, la realitat ens demostra tot el contrari. Sota la reforma laboral es van destruir centenars de milers de llocs de treball que sols es recuperaren amb la millora econòmica. La reforma laboral, en realitat, va ser i és un instrument per a debilitar els drets dels treballadors, desequilibrant a favor de l'empresari l'estructura de la negociació col·lectiva i la possibilitat d'articular la relació laboral. Derivat d'allò, es va retrasar una vegada finalitzada la crisi la possibilitat de recuperació del poder adquisitiu dels treballadors i es va precaritzar encara més el mercat laboral. Augment dels percentatges de temporalitat, augment del pes dels contractes involuntaris a temps parcial, etc. En definitiva, amb tot l'exposat, es demostra l'absoluta inutilitat de la reforma laboral per als fins pels que aparentment fou concebuda i que el seu manteniment únicament apuntala a una situació d'alarmant desequilibri entre les parts que conformen l'àmbit laboral que tenia que ser immediatament corregida. I, oh sorpresa, la reforma actual tenia que haver derogat la reforma del 2012 i les altres reformes anteriors, com la del 2012 del Partit Popular i la de 2010 del PSOE. Queda molt lluny, lògicament, la reforma actual de ser una derogació d'aquestes i no garantitza una recuperació dels drets per a la classe treballadora, ja que el nucli del règim de relacions de producció es manté. Encara que la reforma pretén combatre la temporalitat mitjançant l'establiment del contracte indefinit com ordinari, el cert és que segueix sent possible recórrer a la contractació temporal per circumstàncies de la producció i per substitució d'un altre treballador, contractes formatius i recórrer a contractes fixos discontinus a través d'ETS. A més, encara que desapareguin els contractes per obra i servei, hi ha que considerar que això no suposarà necessàriament la seva transformació en indefinits, és important aquest dato, pel treballador. Un dels sectors amb més nivell d'utilització d'aquests contractes, el sector de la construcció, disposarà d'un contracte indefinit d'obra que permet a l'empresari la seva rescisió a acabar l'obra, encara que la proposta de recol·locació prevista normativament no pot no sols ser refusada per el treballador, sinó inclús ni produir-se si no existeix la possibilitat de recol·locació en l'empresa, percebint en aquest cas una indemnització del 7% del sou. Obvi és que moltes empreses preferiran assumir un major cost del 7% abans que recol·locar els treballadors, de tal manera que la reforma pot no comportar l'efecte pretès d'un major grau de contractació indefinida. Cal dir també que la desaparició del contracte d'obra i servei, i això és un dato important a tenir en compte perquè s'està produint en aquests moments, habituals en l'àmbit de la ciència, deixa sense cobertura jurídica fins al 70% dels contractes d'obra i servei dels centres de recerca de Catalunya i el 50% dels de les universitats. Es tenen comptabilitzats que podrien quedar als llims a partir del 31 de març, data que entra en vigor l'actual reforma, només a la Universitat de Barcelona en quedarien afectats un 3.500. Sí. La llei tenia que preveure aquesta situació i fixar un contracte indefinit subjecte a la durada del projecte de recerca. Esperem que hi hagi una solució legal urgent al respecte. En relació a la negociació col·lectiva, es recupera la ultraactivitat dels convenis sense límits de temps i la prevalència del conveni del sector sobre el d'empresa, encara que aquests seguiran regulant el règim d'abonament o compensació d'hores extra, l'horari i la distribució del temps de treball, l'adaptació de la classificació professional i les mesures de conciliació familiar, però no la jornada laboral o el sou, que solament es podran modificar per millorar les condicions del conveni superior. Per un altre costat, resulta especialment rellevant que es mantingui la possibilitat de modificar unilateralment per l'empresa condicions substancials de treball i que l'acomiadament sigui resultant barat i, en conseqüència, sota la disposició de l'empresari.
no es rebaixa, no es deroga la rebaixa de la indemnització, tampoc es recuperen els salaris de tramitació, tampoc es recupera l'autorització administrativa. Estic abreujant, senyor Bernat? Sí. Tampoc deroga, acabo, estic acabant. Tampoc deroga ni modifica les causes de l'acomiadament. Això suposa que és relativament senzill despedir a un cost reduït de 20 dies per any treballat amb el tope d'un any de sou. Per tot plegat, no deixa de sorprendre que aquesta no derogació s'hagi intentat justificar amb l'estrany argument que la reforma laboral 2012 no és derogat, no és derogable en la seva integritat. És una manifestació extravagant i jurídicament inacceptable. Per tant, ja acabo, és la conclusió, entenem que el Real Decret, llei 32/2021, no és una derogació de les anteriors reformes laborals, no suposa una modificació substancial del règim de relacions de producció vigent i no garantitza una efectiva recuperació de drets per a la classe treballadora, resultant, al nostre parer, insuficient, no sols en relació a lo promès des del govern, sinó en atenció a les necessitats objectives en matèria laboral. Per tot l'exposat, votarem a favor de la moció i dels seus acords. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Sant Martí. Doncs... Senyora Helena, endavant. Gràcies, senyor president. Bé, aquesta moció, tots tenim clar que és, com ha dit la senyora Casta, és per establir, bueno, per deixar clar quines són els posicionaments polítics. És obvi que no pensen derogar res perquè ho fem a Valdoreix, i em agradaria que Valdoreix fos tan rellevant com perquè una moció a Valdoreix fes canviar els destins de l'Estat. Per tant, es tracta simplement d'establir quines són les idees de cadascú. Intentaré ser molt breu i jo crec que amb una quarta part del que ha dit el senyor Martí puc passar. El que va dir la portaveu de Junts al Congrés, Míriam Nogueres, per explicar per què Junts votava que no, encara que hagi votat el mateix que Esquerra o Vox o PP, vale? Era simplement perquè han ignorat el 99,8% del teixit empresarial català. No podem donar suport si les petites i mitjanes empreses no hi tenen representativitat. Està clar que aquesta moció ni en parla, ni se n'ocupa, ni en pensa, i està posada des d'un punt de vista absolutament diferent del que és la ideologia del nostre partit, i per tant nosaltres no podem donar suport a aquesta moció. Gràcies. Gràcies. Per al·lusions. Helena, per al·lusions, senyora Marginera. Sí, si em permeteu seré molt breu, no m'extendré. Senyor García, per què ficar-nos en el mateix xap que el PP i Vox? Aquesta pregunta no hauria de tenir resposta perquè és òbvia, però a vegades les obvietats no sobreentenen i s'han de comentar. Evidentment, és ben simple, els posicionaments, el per què van votar en contra del Parlament espanyol, doncs són ben diferents, cadascú, el nostre és més alineat amb el que acabo de llegir jo, i els dels altres partits és un altre. La coincidència no vol dir també coincidència d'ideari ni de res. Per tant, això és una eina una miqueta falaç, no?, que ha fet servir vostè, però en qualsevol cas és normal, és el joc polític. Per què presentem aquesta moció? Entenem que la ciutadania està del cas, ha d'estar al cas, i si la ciutadania percep el que pot rebre a comptagotes pels mitjans i no aprofundeix, també és interessant que rebi l'input que nosaltres volem donar-los i, per extensió, rebi les seves opinions, les de la resta de partits de govern i de l'oposició. Per tant, crec que és just i necessari. La transcendència que pugui tenir aquí a Valldoreix, més enllà de la informativa, i de posicionar-nos nosaltres clarament al respecte d'una llei que no entenem que sigui correcta, doncs és aquesta. Simplement, doncs, posar-vos al corrents. I si no té més transcendència que aquesta, jo penso que és prou suficient i és tan prou respectable com altres mocions que s'han presentat o altres fets que s'han fet aquí al ple de l'MD, que són simplement de suport, de recolzament, ara mateix no se m'ha recuperat, però és la mateixa raó de presentar-la. Bé, qualsevol més, no m'extenc més. Gràcies. Gràcies, Marginera. No hi ha més intervenció. Doncs passem al torn de votacions. Vots a favor de la moció? Abstencions? Vots en contra? Decau la moció per
3 vots a favor i 6 vots en contra. Propera moció, senyora Casta. Gràcies, president. És que el senyor García ha presentat unes esmenes, que les ha presentades per escrit, i que, d'acord amb el que diu el reglament, aquestes esmenes, abans de ser debatudes el que seria la moció, ell ha de fer una defensa de les mateixes, que les ha passades per escrit, i crec que tots teniu còpia. I llavors, si aquestes esmenes... Si aquestes... Però té el Lluc. Lluc, què és? No, que tu estàs en el correu del senyor García. Llavors, si aquestes esmenes es fossin aprovades pel consistori, doncs s'incorporarien i llavors podríeu passar a debatre la moció amb aquestes esmenes. Si decauen, doncs es passa a votar la moció tal i com vosaltres l'heu presentada. No puc debatre ni votar, però no tinc la moció. Que no l'ha rebut el mail. Té portaveu. Té portaveu. Muchas gracias. Vale, respecto de esta moción, vale, al respecto de esta moción, luego haré una defensa un poquito más detallada de las enmiendas que había presentado. Básicamente era una pequeña modificación en el título, ya que el título indicaba moción del PSC, Junts per Valdoreix, CUP, PC i RC per incloure Can Montmany i el Castell de Canals com sortides culturals de les escoles públiques del municipi de Sant Cugat. La proposta era canviar això d'escoles públiques per al conjunt de les escoles del municipi de Sant Cugat. Sí, però està mal posat. A veure, amb la moció que jo tinc aquí escrita a l'ordre del dia, doncs això. Sí. Jo ho poso, crec que és una cosa que es va parlar i estaven d'acord, però bueno, és l'esmena recollint, diguéssim, aquest tema. I l'altra proposta, l'altra esmena, suprimir l'acord 3, que deia arribar a un conveni a l'Ajuntament de Sant Cugat perquè cadascuna de les parts es faci càrrec de les seves pròpies competències. Jo aquest acord no entenia ben bé a què es referia i com no es pot votar per acords, doncs proposava retirar-ho. Gràcies. Gràcies, president. Perdó? No, que en primer lloc s'ha de votar si s'accepten o no les esmenes. I amb això ja es parla de la moció, amb les esmenes incloses. Però si no s'ha parlat de la moció i quan s'aprova una esmena s'aprova la moció... No sé, jo la secretària dirà, no sé. A veure, exacte. Ara jo entenc, perdó, que segons el reglament s'ha de votar l'esmena, amb la qual cosa, abans de votar l'esmena, suposo que la senyora Casta voldrà, perquè sí o no, com ella és la proposant de la... Tots són proposants, però com va ser ella, doncs ella dirà si acceptem o no l'esmena i després votarem, o sigui, primer s'ha de votar l'esmena i després es votarà la moció. Va, llavors, a veure com és... Aviam, jo us dic el que diu la llei. Tant en el supòsit de les esmenes parcials com les esmenes a la totalitat, el seu tractament en el ple haurà d'ésser previ a la moció o proposta d'acord originari, obrint-se un torn de defensa i debat de l'esmena i una votació de la mateixa, de l'esmena. En el cas d'ésser aprovada, quedarà automàticament decaigut el punt originari. Originari vol dir perquè ho ha inclòs aquestes esmenes. I després passareu a defensar la moció, a debatre la moció. La Susana ja ho ha dit bé. Gràcies, president. Gràcies, secretària interventora, per aclarir aquest punt. A veure, en principi jo vaig rebre aquestes esmenes ahir, em sembla una cosa així, i no em vaig donar compte que va ser un error perquè al final
a la Junta de Portaveus el títol quedava, però en vez de posar escoles públiques era les escoles del municipi de Sant Cugat, perquè en principi, com vaig explicar, això és un buc que té l'Ajuntament de Sant Cugat i entren totes les escoles. Qualsevol escola pot entrar a escollir a la sortida que vulgui amb el lloc que vulgui. Llavors, totes les escoles del municipi tenen dret a aquest buc i a decidir. Llavors, aquesta, en principi, el títol quedaria exactament igual. I després suprimir a l'acord igual sense l'esmena, o sigui, igual com el van posar nosaltres, sense que sigui públiques. Però com que ara està així, no és que aquí s'ha publicat l'esmena perquè quedi. Ah, valen, sí, però bueno, és que la d'ell posa el Castell de Canals sortides culturals i posa el Castell de Canals del conjunt de les escoles del municipi de Sant Cugat. Sí, és que el que va ara, perquè si no sortien altres... Sí, però llavors es poden votar les dues esmenes alhora? No, perquè jo puc fer-me una esmena, me autoesmeno, la moció i ja està. Es poden votar per separat? Bueno, doncs votem el títol que siguin totes les escoles, valen? I el tercer acord no pot treure perquè més que res és l'esquelet de la moció, vull dir, cada una de les administracions ha de ser capaç de portar a terme les seves competències amb aquestes sortides. Primer, perquè el Castell de Canals és la nostra propietat, la Masia és una propietat compartida, hauríem de fer conjuntament amb tot el que estigui gestionant amb aquestes sortides amb l'Ajuntament de Sant Cugat, i el Castell de Canals nosaltres entenem que som propietaris, que és la nostra competència i que l'oferim al municipi. Llavors entenem que cada una de les seves... I això, com direm a la moció, hauria d'estar en un conveni molt clar tot, que cada una de les seves, les administracions, haurien d'assumir les seves competències amb aquesta sortida. Llavors, entenc que el tercer acord no... O sigui, a la segona esmena, que és suprimir el tercer acord, no l'acceptem, valen? I, en canvi, el títol sí que el canviem. No? No? Sí, sí. Vinga. No posaria un text alternatiu al tercer punt, per exemple? No, ja estem d'acord. No, ja estem d'acord, així ja està. Hem de votar o ja s'entén que vols dir? Exacte. Hem de votar. Votem el què? Les dues esmenes, no, una i una. La primera no, perquè ja l'has acceptada, el ponent ja l'ha acceptada, i la segona esmena, que el ponent no l'accepta, vale. Doncs ara s'ha d'admetre votació, vale. Però ja és el que diuen tots els altres. Vale. Sí, gràcies. Van. Vots a favor de la segona esmena? Abstencions? Vots en contra? Decau la segona esmena per 8 vots en contra i una abstenció. No, i una... A favor. A favor. Doncs, passo la paraula, senyora Casta, davant. Gràcies, president. M'acosto, eh? Gràcies, president. La meva intenció, quan vaig fer aquesta moció i la vaig traslladar als meus companys de plenari, va ser amb una visió educativa i d'obrir oportunitats a la jovent. És que els adolescents, que estan en una etapa de no saber res però saber-ho tot, tinguin l'oportunitat d'ampliar els seus coneixements i les seves expectatives per escollir entre més opcions al seu futur. Qui diu que una noia, quan vagi a veure les excavacions del castell, no somia amb ser arqueòloga? O que potser un noi al passejar entre la meravella que és la Masia del Montmany, no pensi en canviar el concepte i la moda urbanística i algun dia faci un edifici que sigui una nova meravella en aquest món? Passen tantes coses per la ment d'un jove, per què no seduir-los amb els dos indrets tan espectaculars que tenim aquí a la vila? He de dir que al principi d'aquesta legislatura es va fer un projecte amb un rendel que ens va presentar el govern i que realment han continuat amb la tasca complint els temps i amb la satisfacció ja no només de nosaltres sinó també del Juanjo Cortés, que se li il·luminen els ulls cada vegada que parlem del Castell de Canals o de la Masia. És un gran enamorat. La Masia és més complicada, és molt més complicada, perquè no és nostra. És una propietat compartida, però és cert que també estan lluitant des d'aquí, Valdoreig i des de Sant Cugat, per portar a terme el que va sortir d'aquest plenari de fer el Becil i tirar-ho endavant, igual que el Castell de Canals.
També li preguntaré, li demanaré després, senyora Degollada, però és veritat que tenim una promesa seva de fer una convocatòria per parlar del Montmany, recordi-ho, des de fa, ja, des d'abans dels Nadals. Aquesta moció és de totes les que he presentat al llarg dels anys que porto amb aquesta, amb política i amb vosaltres, la que m'ha fet més il·lusió. Jo també estic enamorada del castell i de la Masia, especialment del castell de Canals. I si hagués tingut l'oportunitat, quan tenia 15 anys, d'anar a una excavació arqueològica, ara potser no estaria sentada amb vosaltres, encara que aprecio molt la vostra companyia. Possiblement voltaria pel món remenant terra esperant fer alguna troballa que m'expliqués com eren i què feien els nostres avantpassats, siguin de la cultura que siguin. En aquest sentit, ajudaré al govern a parlar, a portar a bon termini els acords d'aquesta moció, i he de dir que la regidora d'Educació, la Pilar Gorina, també està d'acord i molt il·lusionada en que les nenes i els nens, els adolescents del municipi, puguin gaudir d'unes sortides que els poden enriquir tant. Moltes gràcies a tots. Gràcies, senyora Casta. Intervencions. Senyor García. Buenas tardes nuevamente. Agradezco a la ponente que haya aceptado la enmienda propuesta al título, que aunque todos ya habíamos acordado oficiosamente en la Junta de Portavoces, no había quedado recogido en el orden del día. Bien, en mi opinión esta es una moción voluntariosa, pero que empieza la casa por el tejado. Estos últimos días hemos podido ver de cerca el debate en torno a otro bien patrimonial muy destacado, como es la Torre Negra en San Cuat, y cómo desde diferentes ámbitos se ha criticado dar pasos concretos, en este caso la compra, sin tener previamente establecido un plan de acción. Bien, en este caso nos encontramos en la misma situación. Sin duda comparto la relevancia patrimonial, histórica y cultural de estos dos elementos patrimoniales, como son la Masía de Can Montmany y el Castell de Canals. Pero como también consideramos esencial que los recursos destinados a bienes públicos tengan un retorno al conjunto de la ciudadanía, nos hubiera gustado, tal como ya expusimos en la Junta de Portavoces, que esta moción hubiese tenido más ambición, dotándola de un marco más amplio de acción, y no solo las escuelas, y dotándola de recursos económicos y humanos para poderla llevar a cabo, y planteando para ello una puesta en común de la situación y posibilidades de uso de estos bienes públicos. Bueno, dicho esto y dejando claro que por nuestra parte apostamos por planes de uso más ambiciosos para este patrimonio público y que sea todo el conjunto de la ciudadanía la que pueda disfrutar de los mismos, apoyaré la moción, proponiendo igualmente que se convoque una reunión con los representantes de los partidos del plenario, técnicos involucrados y cualquier otra persona que se considere adecuada para aportar información a este respecto, para seguir trabajando en propuestas que permitan acercar más este patrimonio histórico-cultural al conjunto de la ciudadanía. Muchas gracias. Gracias, señor García. Y endavant. Gracias, señor presidente. Seré más breu que en la moción anterior. Señor Bernat, no se preocupe. No cal que miri el rellotge aquesta vegada. Una prèvia. Senyor García, li agrairia que quan presenti alguna esmena també me la remeti i me l'enviï a mi, encara que no sigui el portaveu, li demano per favor, només així jo en tindré constància. I anant a la moció, totalment d'acord amb el contingut de la moció i els seus acords, ja que els educadors han d'utilitzar els recursos de l'entorn per fer sortides, excursions i visites, cosa que implica obrir-se a les diverses experiències que ofereix l'ambient i tenir un contacte directe amb l'entorn. En l'educació infantil i juvenil, les sortides a l'entorn natural proper són un requisit necessari per assolir els objectius educatius de l'etapa. Aquestes activitats són motivadores, col·laboren en l'aprenentatge constructivista i es basen en el joc. Les sortides escolars guiades i explicatives sempre són satisfactòries en l'edat infantil i juvenil, doncs ajuden a formar-se i adquirir nous coneixements i ajuda a relacionar-se amb la realitat social i natural més propera, així com a relacionar-se amb els altres. El nostre patrimoni més proper i significatiu a fer menció i tenir en compte la Masia de Can Montmany i el Castell d'en Canals. La importància de la Masia de Can Montmany i el Castell d'en Canals existents en el nostre àmbit territorial s'ha de tenir en compte pel seu significat cultural i històric dignes de ser coneguts i estudiats. Sobre la Masia de Can Montmany cal dir que la història ha deixat una estructura arquitectònica modernista amb un altíssim valor patrimonial i un espai natural amb reconegut valor paisatgístic en el ple parc natural de Collserola. En quant al Castell de Canals, l'edifici del segle XII està situat dins del terme de Valloreig, situat dalt d'un turó de l'extrem septentrional de Collserola, entre les rieres de Can Llunell i de Can Badal. Es conserven restes d'una fortalesa medieval i que formava part del terme de Colonga, amb el nom de Quadra de Canals. Emplaçat estratègicament, aquest castell dominava el pas natural des de Llobregat cap a Collserola i se suposa que formava part d'una xarxa defensiva
i està declarat de bé interès nacional. Amb dues edificacions convindria, és totalment obligatori i necessari, que s'incloguin en la llista de sortides escolars de les escoles del municipi, sobretot per la seva importància històrica i arqueològica. Per tot plegat hi votarem a favor. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Martí. Alguna intervenció més? Senyora Terrada? Bueno, a mi també em sembla bé, vull dir. Bona tarda a tothom. Jo seré molt... que seré molt breu perquè ja ho heu dit tot abastament, només que som també, ens hem afegit a la proposta d'aquesta moció, agraïm que s'hagi pensat en aquesta moció perquè com no podia ser d'una altra manera estem molt contents i molt orgullosos del nostre patrimoni, quanta més gent, més escoles, més nens siguin de tot el municipi i vinguin a Vall d'Ores, doncs més contents estarem nosaltres. I crec que la senyora Casta volia llegir els acords perquè ens falta llegir els acords de la moció. Gràcies, senyora Rada. És que m'he venit per riu. Els següents, per això, per tots aquests motius que hem exposat entre tots, es proposa al ple de la Mèdia Valdoreix l'adopció dels següents acords. Traslladar a l'Ajuntament de la nostra voluntat que el Castell de Canals i la Masia del Montmany siguin inclosos a la llista de sortides escolars de les escoles de Sant Cugat del Vallès. Treballar amb l'Ajuntament de Sant Cugat per trobar la millor manera d'incloure-les, arribar a un conveni amb l'Ajuntament de Sant Cugat perquè cadascuna de les parts es faci càrrec de les seves pròpies competències. He de dir, respecte a unes paraules del company José Miguel, que sí, tots volem el millor pel castell i volem el millor per la Masia. Tant és així que d'un any a aquesta part, si no suposo que una mica després de la pandèmia, perquè anàvem ja amb mascareta, des del govern s'han proposat sortides, molts veïns han anat tant al castell com la Masia, això vol dir que ja s'està treballant per obrir les portes perquè la ciutadania de Valldoreix pugui arribar tant a reconèixer tant el castell com la Masia. I després, clar, és un pla d'equipaments, no el castell, però sí la Masia del Montmany, és un pla d'equipaments important, com hem parlat moltes vegades i com parlarem d'aquí uns mesos, suposo. I sí, hem de parlar tots de què surt de Valldoreix, de quin projecte surt de Valldoreix per exposar-ho a Sant Cugat. Gràcies. Gràcies, senyora Casta. Doncs passem al torn de votacions, si no hi ha cap més intervenció. Vots a favor? Doncs gràcies, aprovat per unanimitat. Moció D, li passo la paraula al senyor Lluc. Moltes gràcies, president, i bona tarda. Aquesta moció és per fer la festa major més participativa. Aquest mes no és perquè sí, és per dues raons. Sí, disculpeu. Vaig presentar una esmena, la vaig enviar per correu electrònic i per WhatsApp a videoactes, als dos llocs. No t'ha arribat? Primer que n'estic a l'una... És que ja no està ella. I després no la tinc. Bueno, no us amoïneu, us faig lectura ràpida, que la tinc aquí. Enviats. Aviam. Aviam. Ah, no la trobaré. Enviats. Moció Festa Major, ja la tinc aquí. Aviam, el nostre grup municipal proposa un sisè atès, o sigui, és a dir, no canvia en res l'objectiu de la moció, de fet, la suportem, la donem suport, però aquest sisè atès que, aviam, no, estàs en el correu electrònic, Coque? Si no pots mirar, no passa res. Ja dic, el sisè atès diu, el possible sisè atès diu, atès que la passada festa major, la CUP Procés Constituent, compartit aquesta inquietud, va emetre el comunicat següent. Obro cometes, cursives,
Actualment, la Festa Major de Vall d'Oreig respon a un model on l'administració i no pas la ciutadania pren les regnes de la seva organització, fet que considerem molt allunyat del que ha de ser una festa popular, i que l'absència de cap comissió de festes que hauria d'estar encabida dins el Consell de la Vila seria, per descomptat, la via més participativa i, sobretot, transparent i democràtica. Vam demanar al company d'Esquerra si podia atendre aquesta esmena, em va comentar que sí, i per tant, si cal que la voteu o la voleu votar la resta també, doncs nosaltres fins i tot subscriuríem la moció. Gràcies. Sí, la torno a dir. Atès que és el sisè atès, seria un sisè atès, atès que la passada Festa Major, la del 2021, la CUP-PC, compartint aquesta inquietud, la inquietud de tots els atesos anteriors, compartint aquest institut, va emetre un comunicat següent, dos punts, cometes. Actualment, la Festa Major de Vall d'Oreig respon a un model on l'administració i no pas la ciutadania pren les regnes de la seva organització, fet que considerem molt allunyat del que ha de ser una festa popular, i que l'absència de cap comissió de festes que hauria d'estar encabida dins el Consell de la Vila, poso un condicional, seria, per descomptat, la via més participativa i, sobretot, transparent i democràtica. Entenc que és una reivindicació del que entenem nosaltres que hauria de ser, però que va totalment amb la línia de que comenten el company, el Lluc. Estàs demanant que hi hagi una comissió de festa? No, és un atès. És un atès. És un atès. S'ha de votar si l'atès... Si el proponent l'accepta, no passa a debatre la moció. Si no, s'ha de passar... D'acord, doncs endavant. Gràcies. Tens nervis, eh? Sí que l'accepto, o sigui, entenc que és un atès que va en la línia i a més és un atès, no és un acord, i vull dir que tampoc ens reneguem de que som de l'herència d'aquesta voluntat, vull dir que sí, fantàstic. Doncs ara sí, la defensa de la moció. Doncs el que deia, aquesta és una moció per fer una festa major més participativa, com deia, aquest mes no és baladí, és un mes que respon a dues raons. Una és perquè reconeixem la participació que ja hi ha, i dos, perquè proposem fer un pas endavant. Llavors, per explicar aquest pas endavant, hem de respondre al què entenem per participació. Per nosaltres és un acte de sobirania. És un acte de sobirania que fomenta el sentiment de pertinença i desperta l'interès per allò públic i col·lectiu. I perquè això esdevingui, ha de ser una participació informada, formada i, si s'escau, ha de poder ser crítica, també. Per tant, això porta a una participació compromesa i implicada. Tot això, però, ha de tenir una... exigeix d'una relació recíproca. Les institucions s'han de guanyar la confiança i la legitimitat de les persones participants, i això implica ser transparents, ser fidels a la voluntat popular, i aquí hi ha deures a fer. S'han de, evidentment, no? S'han de donar de recursos pertinents perquè que hi hagi un acompanyament tècnic i que també hi hagi un seguiment, un retorn, un retre comptes amb la ciutadania al llarg del procés. Tot i aquesta declaració de màxims que he fet ara, que sempre tenim present, aquesta és una moció modesta. El fracàs que va ser l'intent de reactivar el Consell de la Vila s'explica, entre altres casos, potser perquè ens anava gran. I és per això que fem una proposta més assequible, amb l'esperança que sigui la primera passa de moltes passes més en el terreny de la participació ciutadana. Aquesta moció, i entrant en la concreció, demana dues coses, que és el que estem votant. D'una banda, i la més senzilla, i per això començo per aquí, l'acord 2, fa referència a engegar un procés participatiu entre el jovent de Vall d'Oreig per decidir què i com es fa la nit jove de la Festa Major. Pensem que és una bona manera de enganxar o que despertar l'interès dels joves del nostre poble. I d'altra banda, efectivament, l'acord de la comissió de la Festa Major. Quan parlem, i aprofito per que consti en acte, no? Quan parlem de fer una comissió de Festa Major i de fer un pas endavant,
volem fer referència que més que preguntar a les entitats què fan i més o menys enquadrar-les en l'esqueleta de la Festa Major, és el que demanem és que aquesta comissió tingui un caràcter més deliberatiu i decisori. És a dir, que es deliberi col·lectivament amb les entitats i ciutadania interessada com es fa la Festa Major, des de l'estructura de com es pensa fins a les activitats concretes. Evidentment, acompanyada per l'assessorament tècnic pertinent, perquè tot ha de ser possible i viable. Entenem que pugui fer vertigen aquesta sessió de poder de l'equip de govern, però ho proposem des del convenciment que aquesta sessió de poder és en pro de guanyar una ciutadania més implicada, més arrelada i més compromesa amb el poble de Valldoreix. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Gaís. Senyora Casta. Gràcies, president. Primer he de dir que s'ha de reconèixer l'èxit que han tingut l'equip de govern quan han fet les últimes festes, ja no només les de la pandèmia, que han sigut molt complicades, sinó les anteriors a les pandèmies, o sigui que les meves felicitacions per la seva feina. Però també és veritat que des dels partits socialistes estarem sempre d'acord amb tot això que sigui participació veïnal i informar els veïns del que es fa des del govern. Crec que l'aportació dels tècnics barrejada amb l'experiència i els desitjos de la jovent i dels veïns i veïnes pot millorar molt els actes de la Festa Major. També sé que cridar la participació és fàcil de dir. A mi el que em preocupa és el retorn, perquè l'hem viscut i l'hem viscut aquí a Valldoreix, el que és el retorn i el poc interès que hi ha hagut. Si aquesta moció surt endavant, vostès haurien de tenir èxit en aconseguir un nivell de participació acceptable. Si fan el mateix que han fet fins ara, que jo no dic que estigui malament, però si fan el mateix que han fet fins ara, tornaran a equivocar-se. Ja saben allò que es diu. Si sempre fas coses de la mateixa manera, no esperis un resultat diferent. I ara ho sento, però se m'ha perdut. Com he dit, jo li donaré el meu suport a la moció. Gràcies. Gràcies, senyora Casta. Senyor García. Buenas tardes. El portavoz de Esquerra, señor Caís, me tendrá que disculpar, pero se lo tengo que decir. Es una lástima que presenten sistemáticamente fuera de plazo las mociones y que, por tanto, no puedan tratarse y debatirse adecuadamente en la Junta de Portavoces, y que esto haga más complejo el proceso de plantear enmiendas y debatirlas y poder llegar a consensos más amplios que enriquezcan las mociones. Mociones que, como esta, está dirigida a los jóvenes y que es también de interés para ciudadanos. Bien, en cuanto a la propia moción, en el acuerdo primero, obrir la comisión de Festa Major a todas las entidades y a la ciudadanía no asociada, que pugui estar interesada, no me queda claro si se refieren a las entidades y ciudadanías no asociadas de Valldoreix o abarca un ámbito más amplio. Quiero entender que se refiere al ámbito de Valldoreix y en esta convicción la votaré a favor. Muchas gracias. Gràcies, senyor García. Senyor Masineda. Gràcies, president. Jo no he tingut cap problema, senyor García, en presentar l'esmena via mail, via WhatsApp, i que ell la veiés de forma ràpida i l'entomés, tot i que ara no hi havia pensat poder en aquest moment, però vull dir, no penso que sigui tan complicat presentar una esmena telemàticament. Avui en dia que estem tan avançats a fer servir els mitjans digitals, fins i tot amb la nostra generació, però vull dir, ja ho tenim bastant superat, som boomers, però arribem bastant bé a tot això. Sobre la moció, doncs agrair a Esquerra doncs, que hagi entomat que hagi acceptat la nostra esmena, comentar que sí que és cert que l'AMD fa una feina bona, fa uns bons actes, fins i tot permet, fa un recull d'opinions citant a les associacions perquè muntin certs actes. Sí que és cert tot això, però aquest grau de participació considerem que és insuficient també. I a més, entenc que políticament parlant és acceptable per vostès, però es posen vostès totes les medalles i assumeixen tot el protagonisme gairebé sempre. I això va ser la raó perquè nosaltres el dia de la Festa Major no ens presentéssim al pregó perquè no consideràvem correcte com ho estàvem fent, sense menystenir la seva manera de treballar. Però que entenem que és millorable i aquesta millora passa per la participació ciutadana. Gràcies. Gràcies, senyor Marcineda. Hi ha més intervencions?
Passem al torn de votacions. Vots a favor. Intervens tu. Us endavant, senyor Gisbert. Gràcies, president. Bé, la moció que presenta el Lluc, primer volia començar, jo entenc que la moció no és en contra de la feina que es fa des de l'equip de govern i crec que el to de la moció era un i després escoltant les vostres intervencions crec que queda prou clar que no és així, no? Aleshores, el que no entenc és de tot això, de tot el que heu exposat, jo passaré una mica a explicar, perquè entenc que amb la tècnica de cultura en aquest cas no s'hi ha parlat, no s'ha parlat del que ni se li ha consultat absolutament res de tot el que es fa, més que res perquè a vegades, Lluc, presentes algunes mocions que és com per exemple la que vas dir d'ampliar l'horari de la biblioteca, que ja s'havia ampliat, per exemple. El Consell de... Jo no sóc el vocal de l'àrea de cultura, però l'he agafat jo com també comentar que el Consell de Cinema, per exemple, de teatre per Festa Major, això és una de les coses que venen intrínseques en això que comentes, des de l'any 2000 que es fa. Em sembla que era el senyor Sant Martí, que aleshores era president de l'EME de Valldoreix, amb la vocal Mercè Calafell o el senyor Paraire. Senyor Paraire, doncs disculpi. Aleshores, s'han convocat associacions veïnals i entitats culturals i tothom ha participat el que ha volgut. Jo crec que això està clar i això no ho podem negar. Pel que fa als joves, el 2005 es va començar fent ja debats, sí que és veritat que no van assolir l'èxit que haguessin volgut, sense excusar amb la bona o mala feina que es va fer aquí, però crec que es van extreure dades i propostes d'actuació. Després, a la Festa Jove, nosaltres vam agafar el 2020 la teva proposta de les pesquines, que ens va semblar també molt bé. Vull dir que a tot això, el 2021 fas una moció pel Pla de Joventut que no s'aprova, recorda-ho, i em comprometo a passar-te tota la informació i se't respon amb Pla de Memòria Tècnica, l'estudi de gestió, els convenis amb l'AFA, la creació del CAU. Aquest mail es va enviar el dia 28 de setembre, ho he mirat exactament per comentar-te la data. Ara estem treballant amb tot el que és la diagnosi del Pla Jove, que es consultarà a molts joves, a l'acció de govern ja en tot cas ho explicaré, per on anem, perquè crec que estem fent una bona feina en això. Inicialment el nostre vot no pretenia estar a favor d'això, però crec que ens equivocaríem perquè m'ha agradat l'exposició que heu fet dels fets, tant vosaltres com la resta del consistori. Crec que no hem de votar en contra perquè no estem mai en contra de la participació, aleshores nosaltres votarem a favor d'aquesta moció i votarem de tal manera per demostrar que seguim estant d'acord amb la participació veïnal, amb la implicació de les entitats i que això mai nosaltres li donarem l'esquena, però també reconeixent i posant en valor la feina que es fa, en aquest cas, del Departament de Cultura i Joventut de l'EMD. Gràcies. Gràcies, senyor Gisbert. Senyor Caís. No, per al·lusions, no per obrir una altra ronda de respostes. Només, no, que ara tot just ho he revisat ràpid, però la moció de la biblioteca era per incorporar el servei, no per ampliar l'horari, i quan vam comentar el concert dels Pesquines, clar, en aquell moment la participació es va reduir entre tu i jo, i dues persones. Llavors, crec que sí, que sense negar, com s'ha dit, la bona feina que es fa, crec que hi ha més camp per córrer i aquesta moció va anar aquest camí. Gràcies. Gràcies. Així ho he entès jo. I precisament crec que a vegades és bo parlar-ho perquè a vegades escrivint la manera com ens expressem només ho podem veure parlant i crec que ho he entès així també, així que votarem a favor. Passem al torn de votacions. Vots a favor de la moció.
Pues s'aprova per unanimitat. Moltes gràcies. Senyora Elena, endavant. Gràcies, senyor president. Doncs la proposta número 3 és aprovar inicialment la modificació pressupostària número 3 de l'any 22. Se'm sent? Sí, vale. Us recordo que aquesta és l'última moció, l'última modificació que fem amb càrrec a contingències, perquè encara no tenim incorporat el romanent. Espero que el mes que ve tindrem romanent i espero tenir bones notícies. Però bueno, de moment, en aquest moment el que fem és proposar incorporar 5.000 euros a les despeses d'emergències Covid, també 11.500 a la promoció econòmica del comerç i 20.000 a manteniment d'espais públics, que bàsicament seria per la moció que es va aprovar de netejar-li la cara a Maria Sabater. Llavors, el contracte de servei de biblioteca està incrementant 15.345 euros perquè s'ha de concursar i s'amplia i és més car. Llavors, hi ha una cosa que ens fa molta il·lusió també a un tècnic d'aquesta casa i a mi, que és que hi ha un residu metàl·lic a baix d'un recipient antic al Castell de Canals que no sabem ben bé què és i estem molt intrigats, i això haurem de portar-lo a un laboratori molt especialitzat i ens costarà 968 euros, però una vegada ho sabem, doncs, no sé, tindrem una informació valuosa. I per tant, com que no els teníem aquests diners, els hem d'incorporar. Després també volem incorporar 10.890 euros per elaborar una web nova de l'MD, o sigui, nova, de trinca, des del principi. Sabem que la web nostra sempre ha tingut mancances, de fet, i amb això jo crec que solventarem moltes d'aquestes mancances i esperem que estigui la mar de bé. Al Castell de Canals, a més, també necessitem fer un nou pla director, perquè en teníem un, però... Clar, les coses, quan es van investigant i van sortint coses noves, doncs s'ha de fer una altra de nou i necessitem aquests 10.406 euros. I després hi ha una partida de 11.121 euros, que són per equips de so i llum, per la nau de cultura, per millorar tot el que és llum i so, i del que us he de dir que, a més, hi ha una subvenció de la DIPU? Diputació és? Diputació. Generalitat, perdó. Una subvenció amb la qual la Generalitat ens pagaria el 80%, per tant, en el fons, és una partida petita i val la pena doncs, millorar els casos de la nau. Tot això suma un total de 85.000 euros que s'agafarien de la partida de contingències. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Elena. Intervencions, senyora Casta. Gràcies, senyor president. Senyora Elena, senyora Degollada, ens ha explicat el contracte a la biblioteca, ens ha explicat les proves i anàlisis mostra metàl·lica al Castell de Canals, que a tots ens fa molta il·lusió saber què és el que hi ha, què trobarem. Ens ha explicat la nova web de l'AMD, la redacció del nou director del Castell de Canals, per l'abans que estem tenint, ens ha explicat a l'equip de so. El que no ens ha explicat és com s'utilitzaran les despeses d'emergència del Covid, aquests 5.000 euros de més, i tampoc la promoció econòmica i del comerç, aquests 11.500 euros de més. De tot tenia la seva explicació pertinent i coherent, en canvi d'aquests simplement els ha deixat caure i m'agradaria saber amb què i per què. Gràcies. Doncs, perdó, bàsicament és que jo això ho vaig comentar al ple passat i llavors, per tant, pensava que ja, o sigui, no és que no vulguis explicar. A veure, en què ens gastarem les despeses d'emergències Covid? Tant de bo en res. Ho dic així, tant de bo no calgui. Però el tema és, quan vam fer el pressupost, el vam fer a la tardor, en un moment en què no hi havia cap onada. Llavors resulta que vam pensar, bueno, posa 1.000 euros per mantenir una partida oberta, però pensant que era poc probable que hi hagués molts més problemes. Sabeu que les despeses d'emergència de Covid són doncs, per comprar mascaretes, per comprar líquids gels hidroalcohòlics, per dotar el lloc que pertany a l'AMD doncs, de pantalles. En principi, entenem que no ha de ser una despesa gran, perquè la major part del que és més car, que són les pantalles de metacrilat, tot això està fet. Però sí que és veritat que 1.000 euros potser va ser una apreciació, diguem, optimista, i tenint en compte que
quan vam fer això estàvem immersos en la sisena onada. I a veure, jo vull ser optimista, però la sensació és que de moment està baixant, però això no se n'ha anat. I no tenim clar que no torni. Per tant, tenim una mica més de partida per si s'ha de comprar més gel hidroalcohòlic, més mascaretes, s'ha de donar un cop de mà alguna cosa o el que sigui, doncs no és tant demanar. Promoció econòmica i del comerç. Doncs, igual que vam fer una ajuda directa als comerços, és una altra cosa que també us volia proposar, mirar de tornar a fer alguna cosa així, però és una cosa que hem d'estudiar, però m'agradaria llavors ja tenir-ho. I després, per l'altra banda, volem reprendre, a veure si podem, ball d'etapes, cuina del mercadet, etc. I per tant, ens interessa tenir una mica més de fons, perquè tant per una cosa com per l'altra ens aniria bé tenir una partida una mica més maca. Gràcies, senyora Helena. Senyor Caís. Gràcies, president. La majoria de partides ens semblen fantàstiques, sobretot en les que són en relació doncs, al Castell de Canals i a la nova web, que ja era hora, com feia falta. Dit això, un dubte sobre els 11.000 euros d'equip de so i llums per a Nadal de Cultura, perquè si això en el seu moment havia de ser una cosa provisional i a més fa poc, fa uns mesos, vol dir, no?, que reactivarà el tema de la centralitat, seguir invertint diners a la Nadal de Cultura, bueno, no ho sé, o sigui, no és que estigui en contra, és que em tinc dubtes de si això ha de ser provisional, no sé. I llavors, també, que sé que ho he explicat, però no ens, ara ho estàvem comentant, ens ha quedat clar, els 20.000 euros de manteniment dels espais públics és per retirar la moto de la plaça Maria Sabater, de lo que la moció de Ciudadanos. Res, és això, però votarem a favor. A veure, explico. Ai, perdó, que se m'acaba d'anar. Ah, sí, lo de la nova cultura. Jo vaig dir el mateix. El problema és que l'avantatge és que són equips que són traslladables. És a dir, el que fem és millorar l'estat de com està ara, però el dia que diguem teatre, nau, auditori, liceu o equivaldureig, m'és igual, el que sigui, agafem aquests equips i els traslladem. No són coses estructurals que es quedaran a la nau i la nau aniran a baix quan la nau vagi baix, sinó que són equips que es traslladen. Per tant, és això. I l'altre no és la moto, és una mica això. I si queden més diners, doncs arreglem més places. Vull dir, és netejar i retocar pintures i jo què sé el que calgui. Però la moto, en principi, se suposa que l'ha de retirar la grua o qui. El servei de grua i la policia local. Per tant, això en principi no ens hauria de costar diners. Excepte tot el que ja paguem en via conveni. S'aprova per 8 vots a favor i una vot... Votacions. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? S'aprova per 8 vots a favor i una abstenció. Proposta d'aprovació, si s'escau, del projecte de la cruïlla del carrer del Pont i del carrer Colombina. Bé, com sabeu, aquest és un projecte que fa temps que s'arrossega. La situació d'aquesta cruïlla amb un pont que ja existent doncs, està en molt males condicions. Ja es va fer una primera intervenció desviant el trànsit i no circulant per aquest pont. I bé, doncs, portem a ple precisament doncs, aquest projecte per poder-lo executar. Ja el tenim, aquest projecte, i llavors té un cost de... tenim per aquí... 525.000 euros. I bé, doncs,
evidentment, això s'hi té que comunicar també als afectats, doncs perquè tinguin constància, són veïns que els afecta aquesta obra, com també a companyies de, doncs, de gas, d'aigua i electricitat, perquè també afecten, doncs, les seves infraestructures, no? Bé, quedo a la espera de les seves preguntes, si cal, i si no, doncs passem al torn de votacions. Gràcies. Sí. Ah, val, val, pues sí. No ho havia vist. Disculpa. Sí, endavant. Gràcies, senyor president. El presupuesto estimado que teníamos para este proyecto, por lo menos el que tenía yo, era de 370.000 euros. Ahora estamos hablando de 525.000 y esta cantidad entiendo que no incluye las expropiaciones que habrá que realizar de consecuencia o bueno, derivadas de este proyecto. A mí primero me gustaría tener que se clarificase ese punto, si esto incluye o no incluye esas expropiaciones, y luego me gustaría saber qué grado de prioridad tiene por parte del equipo de gobierno este proyecto. Muchas gracias. Precisamente problemas, pues, de circulación y de servicios en los vecinos de Bovinas. Y hace tiempo que están digamos, reclamando que se arregle todo el entorno del puente. Ya le he dicho que habíamos hecho una desviación provisional para que no hubiera problemas con el puente, pero bueno, la verdad es que está bastante dejado de la mano todo aquel entorno, y lo que pretendemos es, pues, arreglarlo de una vez. Gracias. ¿Señor San Martín? No, señor Marcineda. Gràcies, president. A nosaltres ens sembla força bé que s'arrangi aquest pont. Entenem que és una zona que és molt de trànsit de passejants, més aviat que no pas de cotxes, però és evident que si el pont metàl·lic està malmès, tot i que no hi passin cotxes, en un moment donat podria caure i podria causar algun dany superior. Però pel simple fet d'urbanitzar aquella zona i deixar-ho arranjat perquè el camí de Ronda o el camí de Somans estigui en perfectes condicions, aquell tram d'allà, doncs ens sembla genial. L'única pregunta que tinc, que malgrat que l'aprovació inicial, doncs nosaltres la votarem a favor, és aquests tràmits previs que cal que de les administracions de l'Agència Catalana de l'Aigua i el Parc de Collserola, si els seus informes poden aportar algun canvi en aquest projecte o simplement és un pur tràmit? Bueno, en principi és un pur tràmit, però clar, fins que no tinguem la resposta és quan llavors sabrem si realment el que fer alguna gestió més o no. Gràcies. Sí, gràcies, senyor president. Bé, totalment d'acord amb l'urbanització de la cruïlla del carrer Pont amb el carrer Colombina i el pas del torrent de Can Badal i la confluència d'un petit torrent innominat que prové de la colònia Montserrat i que en aquesta cruïlla està canalitzat. Entenc que el projecte d'urbanització bàsicament preveu millorar la connexió entre els sectors de Mas Fuster i les Bovines i afavorir l'ús de l'espai públic i millorar la permeabilitat del sòl i la secció del torrent enfront de la inundabilitat, millorar la vegetació i millorar la xarxa de clavegram. Per tot plegat, hi votarem a favor. Gràcies. Gràcies, senyor Martí. Doncs passem al torn de votacions. Vots a favor del projecte? Gràcies, s'aprova per unanimitat. Punt número 4, senyora Helena, crec. Sí. No, és el jo. Doncs, senyor Gisbert, endavant. Gràcies, president. Bé, passem directament a explicar la proposta d'acord d'adhesió a l'acord marc del Servei d'Assessorament i Mediació d'Assegurances, l'acord marc de la pòlissa de danys a edificis i instal·lacions de l'ACM, que recordem que el senyor Marginada va tenir, quan vam parlar d'aquest tema, ja deu fer uns mesos, que vam parlar de tot plegat, i ara ja passo a llegir directament
els acords, un segon. Primer, Calimè de Valldoreix s'adhereix a l'acord marc del Servei d'Assessorament i Mediació d'Assegurances amb destinació a les entitats locals de Catalunya adjudicat a Ferrer i Ojeda i, per tant, Ferrer i Ojeda Associados, Corredoria d'Assegurances, passa a tenir la condició de mediador de l'EMD de Valldoreix. Segon, aprovar aquesta adhesió de l'EMD a l'acord marc del Servei d'Assegurances de danys a edificis i instal·lacions amb destinació a les entitats locals de Catalunya i contractar la pòlissa de danys a edificis i instal·lacions a favor de la mercantil Seguros Catalán Occidente, per un import de 13.004,01 euros i en vigència des del 23 del juliol del 22 al 23 de juliol del 23. Aquestes pòlisses tenen diferent data de finalització que s'incorporaran al seu venciment com a suplement prorratejant el seu import sense que això suposi incrementar la pòlissa aprovada. Tercer, aprovar aquesta autorització i disposició de la despesa per l'import de 13.004,01 euros que s'imputarà dins el pressupost municipal de l'any 22 en l'aplicació pressupostària. Quart, notificar l'adopció d'aquest acord a través de l'EACAT i l'ACM, també el mediador Ferrer i Ojeda, així com la resta d'interessats que s'escaigui, donant-li efectes de publicitat que siguin preceptius. I cinquè, facultar la presidència per la realització dels tràmits necessaris per a l'execució dels presents acords. Gràcies. Gràcies, intervenció, senyora Casta. Gràcies, senyor president. Jo crec que vaig ser clara a la Junta de Portaveus amb la meva opinió, la tornaré a repetir ara aquí. Jo crec que fan un flaco favor al que són els negocis i el comerç a proximitat fent coses com aquestes, perquè igual que ha passat amb les companyies elèctriques, quan l'Associació Catalana de Municipis fa un recull de municipis que se sumen amb aquest acord marc, el que fan és desplaçar amb molts negocis petits o mitjans de municipis de Catalunya que no poden accedir a aquest volum de negoci. Estem parlant de que Valldoreix estàvem, em sembla que hi ha uns 14 milions, més 3 milions de, quasi 3 milions de contingut, i el que està clar és que vostès tampoc s'han preocupat de buscar una empresa del municipi o una perquè això és una corredoria del municipi perquè li pugui gestionar el seguro de les diferents del diferent patrimoni que tenim a Valldoreix. Jo crec que si des de l'administració el que fem és ignorar els petits comerços o els petits negocis que hi ha al nostre voltant i anem a parar sempre a les grans signes, a les grandes firmes de seguros, d'empreses, doncs a poc a poc aniran tancant. Ja els hi dic, jo... Al fi i al cap, potser és que em surt de dintre, jo tinc una pime petita i vivim d'això moltes vegades, vivim de que ens donin feina i vostès no estan fent això. I això que van presumint de que ens agrada tot a quilòmetre zero. De quilòmetre zero és el municipi de Sant Cugat, jo estic segura que hi ha despatxos aquí de corregidories que és possible que poguessin portar això i tampoc li ha interessat en cap moment en demanar una valoració de quant costaria això. I la companyia de segur seria exactament la mateixa, seria Catalán Occidente o seria AXA o seria una altra, però aquest no és el problema és intermediari i l'intermediari no sé per què sempre surt guanyant. Doncs, ostres, anem a donar-li vida amb el municipi, no només amb que vagin a plantar els camps o al mercadet, que són coses que són molt fàcils. Anem a donar un altre tipus de vida, que són els negocis del municipi de Sant Cugat, que són els nostres. Gràcies. Gràcies, senyora Castro. Senyor García. Gracias, señor presidente. Yo solo quería confirmación de que el acuerdo que estamos suscribiendo tiene efectivamente una vigencia de un año, ya que en la Junta de Portavoces no me quedó claro. Muchas gracias. Gracias, señor García. Señor Caís. Perdón, señor Marginera. No, cap problema. A veure, nosaltres no posarem problemes. Jo li contestaria a la senyora Casta que trobo molt respectable tot el que ha dit. Entenc que el comerç de proximitat sempre és el que hauríem de potenciar, però una administració, en qualsevol cas, amb un contracte que en aquest cas és menor, perquè s'està obtenint serveis en aquest cas per sota els 15.000 euros, doncs pot posar-se en un compromís greu intentant fer una mena de concurs perquè un corredor d'assegurances local pugui tenir
contractades les pòlisses amb ell, o bé contractar-les directament, que encara seria pitjor i més greu. El contracte marc dintre de l'Associació Catalana de Municipis amb temes energètics sí que realment és greu, no? Perquè és un oligopoli, com hem dit vostè abans. En canvi, les companyies d'assegurances no són oligopolis. El que sí que fan les companyies d'assegurances, en qualsevol cas, és fer preu quan fan contractacions a administracions públiques o contractes molt pòlisses molt elevades que el corredor d'assegurances de carrer no té. Per tant, és una mica complexa i jo penso que posar-nos a la contra del que ha dit vostè tampoc ho farem. Però vull dir, en aquest cas, el que podríem parlar és per l'any vinent, doncs valorar si hi ha aquesta possibilitat, si el secretari interventor avala que es pugui contractar directament un corredor d'assegurances i dona en preu, doncs podríem valorar-ho, de fer una mena de concurs, però d'entrada ho trobo complicat jo i jo entomaria doncs, per practicitat i per no parar l'administració tirar-ho endavant. Gràcies. Gràcies, senyor Marginera. Senyor Caís. Moltes gràcies, senyor president. I seguint el fil del company Marginera, n'hem estat parlant i debatent i realment entenem l'argumentari que esgrimies ara. Tot i que també ens pesa quants diners públics invertim en les assegurances. I després és el debat, i és aquí, no? Que és per això una mica una votació, una mica un pacte del diable, perquè no sembla que no hi ha opció bona. És a dir, certament reconeixem els avantatges d'adherir-nos a l'acord marc de l'ACM, que implica que l'administració pública s'hi deixarà menys diners, i això com a argument ens pesa. D'altra banda, ser sensibles al comerç local i no alimentar els oligopolis també ens pesa, tot i que hi ha un matís important, que és el que comentava el Ferran, que estem parlant d'assegurances, que no és el mateix cas que les energètiques. Tot i això, també penso que seria bo aprofitar aquest debat per comprometre'ns que ara, l'any que ve, i fer un replantejament de com resolem el tema de les assegurances de l'EMD de Valldoreix. Dit això, nosaltres votarem a favor. Gràcies. Gràcies, senyor Caís. Doncs, senyora Casta. Gràcies, president. Jo no volia convèncer ningú. Primer, aquesta estava donant la meva opinió, o sigui, cada vos lliure de dir el que cregui. Però primer hi ha una petita confusió entre una correduria de seguros i una companyia de seguros. I després, qui us ha dit que estalviaríem diners? Perquè jo no he vist, per l'altra banda, quant el que ens costaria. No ho sabem. I qualsevol correduria de Sant Cugat, penso que amb aquestes quantitats que estem parlant aquí, ho faria tan bé com aquest despatx tan gran que ens han posat. Perquè és que tornem a les mateixes. Si aquestes persones, aquest volum que farà l'Associació Catalana de Municipis, que es posarà sobre la taula, que seran molts milions d'euros, perquè són molts municipis els que hi hauran per assegurar i tots tenen un patrimoni, i aquest és petit, imaginem-nos municipis més grans, el que fan és moltes corredories de seguros que hi ha en uns altres municipis, pot haver una que està aquí a Terrassa i a Sabadell, però no estaran a cap altre lloc, no estarà ni a Girona, no estarà ni a Tarragona, ni a cap lloc, llavors no pot accedir perquè no té el volum ni de personal ni el volum econòmic. És això el que jo em queixo. Primer, no sabem si costarà més barat. Jo també estic a favor d'estalviar diners de l'administració pública. Hem de ser molt curosos amb quines despeses fem i com gastem els diners públics. Però a mi ningú m'ha dit, m'ha posat a sobre la taula dient-me no, així ens és més barat. Potser si m'ho haguessin dit, diria... amb una cosa i amb l'altra és com diu el Lluc, és com el pacte amb el diable. Vull dir, què fem, estalviem o donem de menjar els grans per deixar de donar de menjar els petits? No sabem. I després això, no confonem mai entre el que és una companyia de seguros i el que és una corredoria de seguros, que al fin i al cabo no deixen de ser uns gestors de la companyia de seguros que escolleixes. Gràcies. Gràcies, senyora Casta. Senyora Helena. Mire, senyora Casta, el tema és que d'aquesta
en especial no tenim quan ens hauria costat perquè no hem fet aquest exercici. Però és que, de totes maneres, o sigui, és que jo l'entenc, vull dir, i en el fons comparteixo tot el que diu. El que passa que, segons la llei de contractació, no podem fer que el fet de que siguin de Valdoreig o de Sant Cugat siguin punts perquè... O sigui, l'Estat el que ens demana, i crec que és normal, com han dit els companys, que ens gastem els diners del contribuent el millor possible. Llavors, el que fa l'ACM amb la compra agregada és que sempre aconsegueix millors preus. L'experiència és que en tot aconsegueix millors... És volum, és així. Perquè, clar, el que fa l'ACM, de fet, no compromet a ningú, en principi. És a dir, l'ACM el que fa és un concurs. No, no, ja, per això dic, però que no diu fes l'assegurança per aquest, aquest, aquest i aquest, sinó és nosaltres llancem un concurs perquè vinguin a fer l'assegurança o el servei del que sigui o el que sigui. Llavors, clar, és veritat, vostè té raó, una corredoria petita segurament té pocs mitjans, només omplir tota la paperassa del concurs, potser ja se'ls hi en va, i és veritat. Però per l'altra banda, el que diuen els companys és que en general l'experiència és que sempre és més barat el que ve de compra agregada de CM. Llavors, jo no descarto el que diuen ells de estudiem-ho, de moment aprovem-ho així, perquè si no ens quedaríem sense assegurances i es pot anar mirant. Però l'experiència en general ens diu que gairebé segur serà més barat amb la compra agregada de la CM. Per, no vull avorrir la gent, però quan... No, és que la mama havia treballat tota la vida catalana a Occident, i ara estic fent promo, la mare. I d'això ho hem amat molt, ho he sentit, no? No sóc marxista, com vostè diu, tant, tant. He viscut... Esponsoritzo, exacte, haurem de demanar uns diners. El que sí que entenc és que no és el mateix que una companyia barra corredor, perquè sí que veig que és el mateix, faig una assegurança multirisc per l'edifici de l'MD i que costi 5.000 euros, que en faci 50, perquè 50 implica que diversifica el risc, diversifica també les probabilitats que passi alguna cosa i que hagin de fer sinistres, a més es reassegura amb d'altres companyies i fa que la prima baixi moltíssim. Aquest és el motiu perquè ACM aconsegueix aquest preu amb les assegurances. I entenc que la preocupació de vostè sigui la que és pel comerç de proximitat i fantàstic, i la comparteixo, però valorem-ho l'any vinent. Agenda al Google Calendari de fer indagacions al setembre-octubre i valorem-ho. Senyor Marcineda, doncs, si n'hi ha més intervencions, passem al torn de votacions. Vots a favor. Vots en contra. Abstencions. S'aprova per 8 vots a favor i un vot en contra. Proper punt. Ara li passo la paraula a la senyora Elena. I farem una petita pausa, perquè si no està la secretària no podem seguir. Però què li passa? Què li passa? Al lavabo. Totes de juntes? Sí, suposo que fa estona que esperen i ara que no és de votació, com que parla la Pelma d'Economia, doncs pues, nos vamos. Però clar, doncs pues vés-hi, fem... No, no. No, no, escolta, de veritat, m'espero 3 minuts, aneu-hi. Si ho prefereixo. Sí, que sempre em feu igual, la veritat és que tinc una sensació de diurètica que mato. Nosaltres al mateix temps, a les 3. Sí, perquè és el moment en què ja no s'ha de votar. Jo perquè tu no saps de què va i t'ho estan explicant, és que últimament s'està convertint en un costum bastant lletja i llavors hi arriba un punt en què dius, bueno, doncs fem una pausa, ja està. Sí, perquè és que ara ja ve l'activitat de control, llavors ara ja és dació de comptes, i com que és dació de comptes, doncs ja no cal que hi sigui i se'n van tots al lavabo, i clar, és una mica sensació de, home,
Ja sé que és farragós, però tampoc intento fer-ho el millor que puc. Endavant, senyora Elena. Gràcies, senyor president. Doncs passem a l'activitat de control. Reprenem el ple. Vale. Al principi es tracta ara de restar assabentats de la modificació pressupostària 2 del 2002 d'incorporació de crèdits. Ara, hi ha tota una sèrie de quantitats. És llarga i, per tant, no m'extendré cada una d'elles. És aquella modificació que hem de fer cada any, així com fem una que aquesta sí que es vota el mes passat ben fet, que és la de factures extrajudicials, que són aquelles factures que entren més tard del 31 de desembre, però s'han de votar. Aquestes es corresponen amb projectes, factures, serveis que estan contractats i estan a mitges. I, per tant, passen d'un any a un altre any, i no es voten perquè ja estan compromesos. Per tant, diguem que d'alguna manera això ja s'havia aprovat en el seu moment i, per tant, són coses que d'alguna manera ja estaven. Llavors, tot això suma la gens menyspreable xifra d'un milió 600.000 euros, 600.417 amb 13 euros, que s'aplicaran una vegada entri el romanent de tresoreria el mes que ve. Per tant, estaran allà, es fan amb romanent de tresoreria futur. Es tracta això, de donar compte i, per tant, no es vota. Però si tenen alguna pregunta...
molt d'intervencions, no? Doncs passem al proper punt, senyora Helena. Doncs simplement restar assabentats que durant el mes de... des de gener, des del dia 17 de gener al 4 de febrer, doncs s'han aprovat aquests 80 decrets que van del número 21 fins al número 100, amb dos inclosos, i si tenen algun dubte, estic convençuda que me'l preguntaran. Senyor Sant Martí. Sí, gràcies, senyor president. Un parell de decrets. El decret 20/2022 i el decret 67/2022. El 20/2022. El 20 no entra. El 20 no entra? No. Perquè ja va entrar? Sí. Bueno, doncs el decret 67/2022. Vale. És un decret d'adjudicació del contracte per fer informe actuarial sobre el complex esportiu. És així, eh? Aleshores, de 4 sol·licituds, empreses, n'hi ha una que va dir que no li interessava, l'altra no va contestar, l'altra va fer un informe per valor de 6.900 euros més IVA, que puja un total de 8.349 euros, i l'execució en 5 setmanes. I una altra empresa, per no dir noms, fa una oferta de preu de 8.470, o sigui, simplement hi ha una diferència de 121 euros, insignificant, no crec que aquest hagi sigut el motiu pels quals s'hagi decidit per un informe o per un altre, i aquí el temps és més llarg, 6 setmanes per un costat i 2 per un altre, segons la recepció dels documents, no? En l'adjudicació, en el decret d'adjudicació, s'està parlant de que es decideix per a l'empresa més barata de 121 euros i que tardarà 5 setmanes, que això és relatiu, perquè 5 setmanes estan en funció del temps a partir del que se li facilitin tota la documentació, aquestes 5 setmanes. No que es comenci des de la notificació del decret i passen 5 setmanes i no té la informació que li ha de donar l'AMD amb documentació i demés. S'entén que són 5 setmanes a partir de la data en què se li faciliti la informació. Jo mai he llegit detalladament els dos informes de les dues empreses. Jo hauria triat l'altre perquè veig l'informe més complet, més detallat i més exhaustiu, i demana tota una sèrie d'informació que l'informe suposadament guanyador, per dir-ho de la forma, adjudicat, diu que bàsicament es limita el seu informe a fer publicitat de l'empresa. O sigui, llavors m'agradaria saber simplement, com que això és un assabentat, doncs, és una resta assabentat. La relació qualitat-preu que fixa el decret i el termini d'execució, a què es refereix aquesta relació qualitat-preu? Jo no la veig per enlloc, vull dir, jo per la relació qualitat-preu que s'ha escollit l'altra empresa i no la que ha sigut adjudicada. Si vostès han vist alguna cosa més o saben alguna cosa més que no apareix en el decret, us agrairia que m'ho contestessin. Gràcies. M'informaré, no li sé dir. Ja, jo és que no és la meva especialitat ni vaig tenir a veure, per tant ja m'informaré, i si en principi sé que el plaç, o sigui el termini, perdó, va ser una de les o sigui, a part del preu, el termini va ser determinant. Ara, vostè ja entén més i diu que li agradava més l'altra empresa, doncs m'assabentaré i ja li dic, comentaré, és que no li sé dir. Sí, no simplement a mi es tracta de llegir els dos informes. Vostè entendrà igual que jo, perquè jo no entenc res d'informes actuarials, no? Però pel contingut dels dos informes jo veig més una qualitat superior al que no ha sigut adjudicat. I la durada del calendari de l'obtenció d'informació, revisió i anàlisi és de 6 setmanes, emissió de l'esborrany i l'informe i tancament 2 setmanes, o sigui, està parlant de 6 i 2, eh? Vull dir, tampoc era de 2 setmanes, vull dir, la qualitat d'un treball o l'altre, perquè potser ja no ens ve de 2 setmanes després de tants mesos que han passat, no? Vull dir, ara ja està adjudicat i s'ha triat aquesta empresa, m'agradaria saber per què, no? Gràcies. Doncs... Segueixo. Segueix. Gràcies, senyor president. Bé, restar assabentats dels decrets de contractació, des del 17 de gener fins al 4 de febrer. Abans eren decrets de presidència, aquests són decrets de contractació. Doncs s'han fet dos decrets de contractació. Un és el del decret número 47, del 24 de gener,
de pròrroga del contracte del servei de manteniment de l'arbre públic i espais verds de Valdoreix a l'empresa Espais Verds del Vallès pel termini d'un any, i el decret 52 del 2022, del 24 de gener, d'adjudicació del contracte de serveis de prevenció a l'IA de riscos laborals de l'EMD de Valdoreix a l'empresa Quirón Prevención SLU per un import de 13.390 amb 20 més IVA. Doncs, restes avantats de l'execució del quart trimestre del pressupost. Vale. Doncs, no m'enrotllo, però simplement comentar-vos que tal com havia anat comentant, quan parlàvem del romanent, etc., doncs dir que de l'impost de l'increment de valors de terrenys, l'usvàlua, el que fa l'any passat, al final vam tenir un superàvit de 851.000 euros, 851.372 amb 30. Vale? Per tant, sobre el que teníem planificat hem tingut aquest accés, un accés que benvingut sigui. De l'impost de construccions també vam augmentar la xifra amb 91.645 amb 98 euros. Les llicències, per tant, tot el que ve de compra-venda de cases i construcció en general ha anat bé. Per tant, de llicències de tràmit de connexió de clavegueram 10.248 euros més del que s'esperava. De les plaques d'entrada de vehicles 37, però bueno, a poc a poc. Llicències urbanístiques, doncs, 59.000 euros, 59.674 euros més. En general, expedició de documents, tot el que ve relacionat, doncs hem anat millorant i, per tant, hi ha un superàvit important. També és veritat que hi ha coses que no han entrat tantes com volíem. Multes, per exemple, no hem ingressat ni un euro, per exemple. Les multes. Les multes, per exemple, no hem ingressat ni un euro. Teníem planificat que faríem potser 1.000 euros i no n'hem fet cap. Bueno, serà que no s'ha multat de ningú o no sé. O que no ens ho han donat. Espero que sí, però vull dir que en principi és això. Per tant, en principi hem de dir que el pressupost ha anat força bé i bueno, les despeses, això és pel que fa a ingressos, pel que fa a despeses, com que hem anat fent totes les modificacions i s'ha tingut un control bastant exhaustiu de les despeses, doncs així estem. Ja està, gràcies, senyor president. I queda, per fi, el donar compte o restar assabentats de l'informe sobre compliments de pagament del quart trimestre. I hem estat, com sempre, amb una xifra força bona. Hem estat pagant a 6,56 dies de mitjana des que s'entraven les factures, la qual cosa, doncs, sempre he comentat que si algú fem a l'EMD, bueno, jo crec que fem moltes coses bé, però que això es fa sempre bé. I la gent això ho agraeix, vulguis que no, els proveïdors i la gent que treballa per nosaltres, saber que cobren i que cobren puntualment, vulguis que no, sempre està bé. Ja està, gràcies. Doncs ja parlo jo, que total, com que no parlo. Simplement, coses que m'interessava comentar és que, recordeu el pla d'equipaments, vam quedar que faríem participació. En principi, hem reservat el dia 2 de març a la tarda, no? No va haver el 2 de març? Intentarem consensuar, però la idea és que havíem pensat en el 2 de març per fer l'audiència pública audiència del pla d'equipaments. L'audiència de tota la gent? L'audiència de tota la gent. Pensava que era només per nosaltres el dia 2 de març. No, era el que vam demanar, que era una audiència pública perquè tothom de Valdoreix pogués restar assabentat i se'ls hi expliqués i vingui el tècnic i els hi expliqui el pla d'equipaments i llavors a partir d'aquí veurem que hem de seguir treballant. No. Està agendat. Sí. És que a mi no em consta, perdó, no n'he rebut aquesta història. Em sap greu si no em podem... és que ara he perdut el fil. De fet és això, hem estat treballant també amb diferents establiments i associacions, no sé com dir-ho, però amb la Rural de Collserola, per exemple, hem estat treballant per poder facilitar-los tot el tema de llicències d'activitats. Haig de dir que em van dir que volen posar gallines, cosa que em fa molta il·lusió, no sé, és una tonteria, però a mi em fa... A la Rural.
Volen posar gallines i tindran ous aquí a la botiga i això sempre és bo, vull dir, per ser ous. No, no tindran la qualificació d'ecològic perquè és com molt exigent el tema, però seran ecològics, de fet. I després també tenen unes cabres, que són molt maques. I ja està, no és veritat, són unes cabretes supermones que te les traus per allà i estan. Eh? Sí, sí, no, però poquetes, perquè són només perquè es mengen les herbes i en pes abonen els camps. I a més les tenen en un tancat que va d'un cantó a l'altre i ja està bé. Bueno, el cas és que hem d'acabar d'arrodonir tot el tema de la llicència d'activitats d'ells i d'uns altres establiments. Hem estat treballant sobre això, hem estat treballant economia i ara noticiable, doncs no me'n recordo res més. Gràcies. Gràcies, Helena. Susana. Gràcies, president. Bé, bueno, des de recursos humans continuem convocant les places d'estabilització i consolidació. Després, bueno, ja ha sortit a totes els mitjans de comunicació, però estem molt contents del projecte Life Climark que s'està fent a Collserola, concretament al Montmany, 40 hectàrees que serviran per prevenció d'incendis i és una prova pilot que s'està fent. Al Castell de Canals s'està treballant el projecte de la tanca, un nou estudi topogràfic i també un estudi geològic. I a partir d'aquí doncs, veurem com podem fer aquesta tanca que volem protegir el Castell de Canals, perquè ja que tenim aquesta joia a Vall d'Orès, doncs que no ens entrin a desfer la tasca que tenim i el... Ui. Vale. Després tenim el pont del carrer Canari, començarà, ja hauria d'haver començat, però no ha començat perquè ens han fet una proposta d'una proposta alternativa que els tècnics estudiaran, han acabat la setmana que ve, i en principi veurem quina és la millor manera de que la mobilitat sigui pues, el més adient possible. Llavors espero que el proper ple ja us podem dir que comença aquest pont i dir-vos a tots que esteu convidats a la, recordeu, la festa de Carnestoltes del 27 de febrer, que es farà a la plaça del Casalet. No la farem aquí, com s'havia fet abans, sinó que la farem al Casalet perquè és més gran, pot donar més opcions i també es donarà l'entrega dels premis de Carnestoltes i bueno, esperem que sigui una retrobada també social i per tots els joves, nens i famílies. Gràcies. Gràcies, president. Bé, com comentava abans a la moció que havia presentat Esquerra Republicana, explicar per part de joventut que ara mateix ja estem amb la diagnosi del pla jove, on la idea és consultar a molts joves, a la màxima quantitat de joves possible, i ara mateix estem fent el que és l'explotació estadística de les dades sociodemogràfiques, que vindria a ser la prediagnosi, de la gent jove de Vall d'Oreig a partir del CENS i de l'IDESCAT de la Generalitat i d'un programa que ens ha passat també la Diputació per intentar estrenyar el cèrcol al màxim, a veure si en podem trobar com més millors. Un cop recopilat tot això, doncs s'analitzarà la informació relativa a l'estructura i evolució de la gent jove de Vall d'Oreig, l'educació i nivells d'instrucció, mercat laboral i atur juvenil i habitatge. Crec que són punts molt rellevants i volia que constés. Després, com hem comentat, el tema de la web, ara sí que ja doncs, el podem tirar endavant. Quan tinguem coses més concretades us avisaré, us ensenyarem una mica la interfície. Bueno, la farem molt visual, molt dinàmica. Ara estem jugant una mica amb aquestes coses. El tècnic informàtic està parlant de tots aquells temes que nosaltres al final ni ens van ni ens venen, que són tot el tema de la composició per dins de la pàgina web, i a partir d'aquí doncs, intentar que sigui el més visible possible i el més dinàmica, que és del que es tracta. I també informar que des del darrer ple fins avui he anat parlant diàriament amb la senyora Núria, amb la senyora directora del complex, disculpeu, i la temperatura de la piscina s'està mantenint a 28 graus. Voldria posar en relleu la feina que han fet perquè realment bueno, van actuar molt ràpid i no hem rebut cap tipus de queixa. Per tant, bones notícies. Mentre esperem
la joia de la corona, que es diria la nova maquinària, doncs podem seguir per ara així. Jo crec que també influencia una mica el fet que hagi afluixat una mica el fred, també ens està ajudant. Gràcies. Gràcies, Bernat. Bueno, doncs també comentar que hem fet una capa de rodadura a la Colònia Montserrat per millorar sobretot l'aparcament i l'accés a la rampa, i a, bueno, un altre carrer també, en dos carrers s'ha fet. El carrer Gustels també s'ha refet tot l'encimentat que hi havia fins a l'entrada al pàrquing. També hi havia unes places de pintura, o sigui, es tenia que pintar unes places també d'aparcament, i bueno, no s'ha pogut fer pel problema del temps. També s'ha arreglat una rampa de l'escola Bressol, que els pares patien relliscades. Hem tingut una reunió amb Back Engineering i els representants dels veïns de Baixador, també pel projecte, i també reunió amb la nova junta de la Colònia Montserrat, de l'Associació de Veïns de Colònia Montserrat. I bé, doncs, les reunions vàries que tenim mensualment, doncs amb l'alcaldessa i amb entitats, comerciants, etc. Bé, fins aquí l'acció de govern. Vale, pla d'equipament, senyora de Gorellada. Efectivament, vostès van prometre i ho estan complint el fet de poder fer, abans de passar pel ple al pla d'equipaments, que és el seu pla d'equipaments, fer una audiència pública, i els agraeixo. Però els temps no són els que vam demanar, perquè ens acaben de passar nosaltres fa res i poc el pla d'equipaments. Aquest pla d'equipaments està penjat perquè la ciutadania pugui accedir a aquest pla d'equipaments, perquè ens estan deixant menys de 15 dies per poder accedir al pla d'equipaments, per poder mirar el pla d'equipaments, i jo penso que és una feinada poder llegir-se tot això i poder debatre a cada un a casa seva o amb el que sigui, poder debatre això. Ja no li dic que si jo puc estar o no estar, perquè jo estava convençuda de que el dia 2 era una reunió entre nosaltres perquè vostès ens tornessin a presentar el pla d'equipaments, que per el que li visio així de gent en diagonal és més o menys el mateix que vam presentar l'última vegada, mà o menys. Però jo pensava que era això, disculpi'm. Ja vaig dir que no podia, jo no puc assistir, estic tota la setmana fora, o quasi tota la setmana, però ja no parlo per mi, parlo perquè si vostès, i ho he dit abans, volen fer una convocatòria a la ciutadania perquè vingui aquí i per exposar el pla d'equipaments, la convocatòria no pot estar en 15 dies a pressa i corrent. Sapiguem vostès com funciona aquest poble, que li costa a la gent moure's. No, i més quan encara no tenen accés a la informació, està penjat ja. Senyora Casta, és que la idea és que vinguin a que se'ls informi. Vull dir, no és que no tinguem cap inconvenient que ho tinguin abans. Entenem que aquesta convocatòria el que és que el tècnic del pla d'equipaments sigui el que expliqui aquest pla d'equipaments a la ciutadania. No, a veure, parlant clar, jo el que m'agradaria és poder-me assegurar que vinguin. Ja no demano que s'ho estudiïn abans. M'explico? Llavors, una vegada vinguin i s'expliqui, a partir del que pugui més o menys la gent de dir, home, doncs, llavors es pot reorganitzar, doncs, si s'ha de fer una jornada de treball o una, el que sigui. Però la idea era, o sigui, jo no tenia cap intenció de posar deures als ciutadans de Valldoreix perquè vinguin aquí preparats sabent-se el pla d'equipament. Senyora de Gallada, m'està agafant la part una mica més irònica del que jo he dit. No, jo no estic parlant d'això. Jo estic parlant que esperen que vingui aquí la gent i un pla d'equipaments com el que han vostès fet i elaborat en aquesta casa, resulta que vindrà un tècnic aquí, l'explicaré amb unes persones que estan aquí, potser són 10, no ho sé quantes persones vindran, i en aquells moments tenen que tenir un retorn immediat. Ah, no, llavors farà després un altre? Farà una altra reunió? Sí, que? Sí. O sigui, a veure, que m'entero, perquè això no és tal com van quedar, i en canvi estic d'acord amb el que està plantejant. O sigui, vol dir que vostè farà, vindrà aquí, el dia 2, hi haurà aquí un tècnic, o uns tècnics, vostès, o els representants del govern, amb el que explicarà
amb tot aquell que estigui interessat, el pla d'equipaments donarà una còpia perquè se'l puguin mirar a casa seva i poden a casa seva pensar, bueno, doncs això que han fet m'agrada o no m'agrada. I llavors, quan hi hagi un retorn, vostè els cridarà un altre cop dintre un mes a veure què passa. Això m'està dient? Sí, jo pensava que era el que vostè volia. Vull dir, directament, és que jo entenc això, que, a veure, dependrà, evidentment, si resulta que ve un veí, doncs igual resulta que se li explica d'una manera molt més així, i ell mateix, a l'hora que se li van explicant, va plantejant dubtes. Si en venen, tant de bo, 50, evidentment... Parlem d'un èxit. Doncs que en vinguin, bueno, ja 50 per mi seria, vamos, de vamos, pompones, eh? Sí, llavors, si venen 50, doncs, copsant, no la resposta meditada al pla d'equipament, sinó la, copsant una mica l'interès de mira, d'això ens agradaria parlar-ne més d'aquesta part que d'aquesta altra, doncs es poden muntar doncs una sessió de treball o el que sigui sobre alguna cosa, però la idea d'aquesta audiència és donar aquesta informació. I de veritat que jo el que he dit dels deures no ho deia amb ironia ni amb ganes de fastiguejar, eh? Només simplement volia dir d'una manera més o menys gràfica, perquè la idea simplement era aquesta, és que vinguin a rebre aquesta informació. Després hi estudiarem com s'ha de treballar aquesta informació amb els veïns, si és que els veïns tenen interès. Això ho deixarem així de clar, clar. Mentre vostès no tinguin la intenció d'esperar que els veïns, després d'una, que suposo que serà una exposició d'una hora llarga, perquè és dens el pla d'equipaments que volen vostès, espero que no intentin rebre un retorn immediat en aquells moments i treballar amb aquest retorn perquè no el rebran, a mi em sembla tot correcte. Si després, a través de mail, que la gent treballa a través de mail i poden rebre a vostè o a qui s'ocupi a vostè perquè és la que porta això, em sembla correcte. I, si i després, amb aquests retorns, o quan la gent ja tingui una mica més mastegada d'això, pot tornar i que hi hagi una taula de treball per parlar d'això, em sembla millor encara. Però, clar, com nosaltres, quan vam tenir nosaltres la reunió del pla d'equipaments, el que es tractava o el que vam quedar, o el que jo vaig entendre, que potser vaig entendre malament, és que faríem abans de passar pel ple, perquè recordo que hi havia una persona aquí que estava capficada amb que tenia que passar primer per ple, abans de que passés pel ple es podria parlar amb els veïns i veïnes, que poguessin dir la seva, informar-los que poguessin dir la seva, i amb aquell retorn potser vostès tindrien a bé el canviar el pla d'equipaments, si s'escau. Si vostè m'està dient que el projecte seu és aquest, em sembla correcte i li dono tot el meu suport. Jo no podré estar el dia 2, però li dono tot el meu suport. Si és aquest el cas, que no esperin un retorn immediat, sinó que després, al cap de 15 dies, tornin a donar un altre dia perquè la gent pugui dir les seves, o mentre aquests 15 dies puguin enviar mails per dir el que creien convenient. Moltes gràcies. Val, doncs, senyor Marginera. Sí, acció de govern. Només una pregunta. Sí. El ple de setembre de 2019 vam presentar una moció nosaltres, Esquerra, els socialistes, demanant un pla de millora per la colònia Montserrat. En aquell moment aquella moció no va prosperar, perquè estàvem amb la tessitura de si s'havia de fer una modificació del PGM o s'actuava amb el pla especial, i com que no hi havia consens veïnal, doncs no vam arribar a cap acord i no es va tirar endavant. Dit això, vostès ara comenten que han fet una capa de rodadura a la colònia, que és el que estàvem demanant en el seu moment, no? Que no deixa de ser doncs, millores en el barri adjuntades amb un pla especial, no? Encabides amb un pla especial de millora, que és la figura urbanística que des de la MEDESA i que podem fer. Perdó, pla especial no, un pla de millora urbana, perdoneu. Pràcticament és el mateix, però vull dir, en aquest cas la paraula té més importància o és més correcta. Per tant, vostès han endegat un pla de millora urbana sense que la resta de partits de l'oposició ho haguem sabut? O aquesta asfaltada ha sigut una cosa puntual fruit de les reunions que tenen vostès amb els veïns? Perquè entenc que si estan treballant en aquest aspecte, crec que ens haurien de fer partícips a totes i a tots. Gràcies.
doncs per les necessitats de mínimes per poder transitar per allà, perquè està tot l'entorn aquell està fatal, i sobretot... Sí, sí, el 2019. El 2019 també ho estava de fatal, ja. Tot allò. I és que ho demanàvem ja una actuació mentre no resolia això, i ara de cop i volta vostès, que em sembla fantàstic que ho facin, però vull dir, si hi ha algun pla específic ens agradaria que es compartís, i si no, potser que el creéssim, perquè ara mateix la colònia Montserrat torna a estar en un espai del limbo en què respecta a quin pla s'ha de desenvolupar allà. Per tant, ens agradaria que poguéssim parlar-ho amb una comissió informativa pertinent. Gràcies. D'acord. Senyor Caís. Moltes gràcies, president. També, o sigui, una mica el mateix patró, eh? És en relació al pla local de joventut, que reconec que em fa un punt de ressentiment, no?, que ens votéssiu que no a la moció per fer el pla de joventut i després que féssiu el pla de joventut, tot i que és molt millor que no pas al revés. Per tant, celebro que es faci el pla local de joventut. Llavors, sí, preguntes. Has explicat els... O sigui, una primera pregunta és, us està ajudant o assessorant algú a l'hora de fer el... Bueno, sí, això, ja m'ho respondràs. Llavors, dues, els quatre eixos del Pla Local de Joventut, que és estructura, evolució i evolució de la gent jove de Valldoreix, educació i nivells d'instrucció, mercat laboral i atur juvenil i habitatge, que és el que m'has passat ara. El primer eix no l'acabo d'entendre, l'estructura i evolució de la gent jove de Valldoreix. O sigui, com... Sí, però o sigui, crec que és tan difús que es pot agafar per tot arreu, i si m'ho pots explicar. Llavors, si també em pots explicar, no cal que sigui ara, tots els altres eixos que potencialment podrien ser rellevants, com ara la salut mental o la salut més enllà, com els hàbits i tal qual, o la participació i l'associacionisme, les discriminacions i violències que puguin patir, l'oci del jovent, o sigui, tots aquests altres eixos que podrien ser importants però no s'han prioritzat, o sigui, si ens podries fer un trasllat de per què aquests quatre i no uns altres i com ha anat. Gràcies. Sí, Lluc, cap problema. A veure, primer, l'empresa que ens assessora, em sembla que ho havia comentat, és Quòrum Consultors, que els havíem agafat a través de la Diputació fa un parell d'anys, em sembla, i a través d'una subvenció, perquè si no ho podíem pagar, i ens va agradar molt com van treballar, i aleshores la tècnica, conjuntament amb mi, va convenir doncs, si podíem continuar treballant amb ells, a mi em va semblar bé. De fet, em sembla, és que tu no sé si vas venir a alguna reunió amb ells, no ho sé. Val. I després, el que t'he comentat, els quatre eixos aquests, ara mateix és els inicis, i tot el que tu comentes, ell també ens ho va comentar, però serà posterior, però també es durà a terme. De fet, si vols, d'aquí un parell de setmanes, quan tingui les primeres enquestes que ha fet i tot plegat, si vols venir a la reunió perquè ens expliqui una mica, sabent que tu més professionalment dediques també a aquest sector i sé que estàs molt interessat, pots venir a la reunió, cap problema, i parlar-ne amb la persona en qüestió. Vale. Sí, sí, doncs mirem el calendari perquè puguis venir i ja està. Vale, gràcies. Doncs, aviam, el nostre grup li planteja quins passos heu fet per desactivar la disciplina urbanística i retirar l'ordre de llançament o desnonament de les persones que viuen a la casa del carrer Sant Jaume, tal com el president es va comprometre a fer els darrers plens, fet del qual les videoactes deixen constància. Quins són els passos, sisplau? Bé, no s'ha fet res per diguem, fer fora aquesta persona del seu habitatge. Em refereixo que és un expedient que està caducat, es té que tornar a reiniciar i no ho hem fet expressament.
Jo també he estat parlant amb el síndic del tema, perquè també ho va preguntar, i vam arribar una mica doncs, pues això, a comentar que l'MD es quedaria en un punt mort per no posicionar-se en contra d'aquesta persona. Ho deixem, mirem cap a un altre cantó, vull dir, no fem res, però tampoc, o sigui, ni a favor, ni a, més a favor que en contra, no? Però no, de fet, bueno, amb la secretària hem dit que de moment no fem res i està. Per tant, la disciplina urbanística no es tornarà a activar, si l'expedient s'ha caducat i no és, de moment no. Nosaltres ara per ara no hem fet res. Vale. Molt bé, hi ha alguna pregunta més? Senyora Casta. Gràcies, president. Sento no haver presentat a temps. Sé perfectament que no han de respondre si no volen, però... La senyora de Goiada, sí que el vaig advertir d'aquesta a la Junta de Portaveus, passa que no m'hi han recordat d'enviar-li per mail. És l'informe que van quedar vostès amb Sant Cugat de Can Calopa, perquè, bueno, té que pensar que hi ha diners darrere i clar, arribarà un moment que els perdrem si no el presentem. L'altre és el Montmany, ja l'he dit abans, recordar-li que ens té que convocar, que té una promesa d'una convocatòria per parlar del que s'està parlant a la taula del Montmany amb Sant Cugat. I l'altre, volia preguntar-la sobre el contracte, si ja s'ha contractat un despatx per fer l'auditoria del complex, però com ha dit és el... O sigui, aquesta la trec, gràcies. I després el president... ja fa un temps li vam demanar que si ens podia convocar per donar-nos a... Vostè recorda que fa un parell d'anys, crec, una cosa així, ens van donar vostès un llistat de tots els plecs judicials que tenia la MD? Se'n recorda que ens ho va fer arribar la senyora Imma Foraster? Bueno, un temps després ens agradaria, a mi personalment ens agradaria que ens tornés a convocar en una reunió per saber com està cada un d'aquests plecs i si pogués estar el secretari o la secretària interventora, el que hi hagi en aquests moments, i els abogats pues, tindrien més informació. Llavors pues, li demano això, que ens faci un llistat de com estan les coses i que ens ho expliquin en una reunió. Gràcies. Vale, sobre pel que fa a Can Calopa, ja li vaig comentar, sí, estem pendents, s'ha de fer un informe, s'ha de fer un pla parcial per poder, també estàvem parlant de llicències d'activitats, hi ha una sèrie de condicionants per llicències d'activitats que tal com estan ara no es podrien legalitzar i llavors s'ha de fer un pla parcial perquè es pugui fer. El problema és que estem trobant problemes d'agenda directament, ens ha costat, no vull donar cap mena d'excusa. La tenim a l'agenda i ho volem fer, però hem de trobar el moment de trobar-nos. Hem de poder localitzar la Junta de Compensació de Can Calopa, que no és fàcil, costa molt de trobar, perquè és una junta fa molts anys. Com que tècnicament mai es va fer entrega a l'Ajuntament d'aquest polígon perquè faltava un mur que separi el polígon de la Riera, es va quedar allò allà, jo que sé, la d'anys que fa, i s'han anat succeint de diferents gens i propietaris de naus, i el problema és que ara, en aquest moment, hi ha una mena de buit estrany que ens està costant, però que ens hi posem, que estamos en ello, ¿vale? Que no ho deixem, però ara com ara no li puc donar notícies d'haver avançat en res, em sap greu. Però per arribar al final de camí hem de començar a caminar i el primer és l'informe i això que m'està dient vostè, molt resumit, és un informe de la situació del polígon ara mateix, perquè Sant Cugat per fer qualsevol acció necessita un informe previ de l'AMD de Valdoreig, que tampoc, jo des de la meva perspectiva no ho he complicat, vostè que és la que porta això possiblement veu més complicacions que jo, però entenc que bàsicament el que se li està demanant és això que ens estava explicant ara, un més elaborat, però és un inici d'algú, perquè si no comencem perquè vostès li entreguin un informe a Sant Cugat, no podrà ni canviar-se absolutament res, perquè Sant Cugat no sabrà què és el que està succeint al polígon. Gràcies. Ah, sí que els convocaré. Ara aviat... No ho faré el dia 2. Ara hem de tenir una altra reunió i si els sembla, just després de la reunió els convoco i els dic com van les coses. Ja els he comentat una mica, al ple passat també els hi vaig dir
que, bueno, que hi ha bona sintonia, estem força d'acord i volem tirar endavant, i per tant jo estic molt engrescada perquè veig que tots tenim ganes de tirar endavant i de tirar això, ¿vale? O sigui, que bien. M'he oblidat de dir-li una cosa, senyor de Gallà. Em podria fer arribar el conveni que hi ha entre Sant Cugat i l'Ortiga? Podria vostè? Entenc que sí. Vale, gràcies. Molt bé, doncs, alguna pregunta més, senyor García? Sí, ja li he dit que sí, que prenia nota. No, ja li he dit a la secretària que prengués nota i ja està. Sí, yo tenía un reo y una pregunta. El reo ya, bueno, suscribo lo que ha dicho la señora Casta respecto de la reunión de informativa sobre la situación del Montmany y Castelldefels. Y la pregunta es al respecto. El pasado mes de noviembre aprobamos una moción para aclarar y despejar posibles dudas en el proceso seguido en la gestión de personal y contratación y derivada de sendos acuerdos previos aprobados en octubre del 2021. En dicha moción y en el acuerdo segundo se solicitaba al Servicio de Asistencia de la Diputación de Barcelona una revisión de estos acuerdos para adecuarlos a la normativa vigente. Dado que esto conlleva la suspensión cautelar de varias medidas que afectan a la remuneración de personal de la MD y es un tema sensible, me gustaría saber si se ha recibido ya el resultado de este estudio o cuál es la situación del mismo. Muchas gracias. Bueno, contesto, ¿eh? No, sí. No, ho puc contestar perquè ho sabem. El estudio este que pedimos a la Diputación se ha anulado y lo volveremos a pedir porque desde Diputación nos dijeron que como lo había pedido el secretario interventor y lo querían hacer con el secretario interventor, era urgente decir si se entraba en catálogo o no entraba en catálogo. Con lo cual, como no sabíamos cuándo volvería el catálogo, ahí el catálogo, el secretario… Lo hemos parado y en cuanto él se incorpore a trabajar, entonces lo volveremos a pedir. ¿Cuándo se incorporará? Bueno, mañana hablaremos con él y pensamos que el mes que viene lo tendremos aquí. Señor Martí. Gracias, señor presidente. A veure, en el meu treball exhaustiu i detallat, recabant informació en el Gestiona, he localitzat una informació que m'ha sorprès i que segur, senyor president, no em podrà contestar en aquests moments perquè deu ser difícil saber-ho de memòria tot, és impossible. Jo he comprovat, he localitzat i m'agradaria, el proper ple o quan vulgui, que el mes de juny de l'any 2019 es va otorgar llicència d'obres de construcció d'un habitatge unifamiliar aïllat i piscina a l'Avinguda del Baixador. Llavors la meva pregunta, per què l'any 2019, concretament el mes de juny, es va otorgar llicència d'obres de construcció d'un habitatge unifamiliar aïllat i piscina a l'Avinguda del Baixador i després, en posterioritat, s'han sol·licitat llicències d'obres de construcció d'habitatge unifamiliar a la mateixa avinguda que s'han denegat? Suposo que això no m'ho pot contestar, no? Però sí que li agrairia que ho tingués en compte, això, perquè el proper ple, si m'ho pot dir, jo li agrairia. Cal dir el número? 120. L'expedient no el tinc aquí. Després li dic el número de l'avinguda, si no es pot dir el número, per protecció de dades o pel que sigui. El juny del 2019 es va atorgar la llicència d'obres de construcció d'un habitatge unifamiliar aïllat i piscina a l'avinguda del Baixador. Llavors, en posterioritat, aquí se li va atorgar la llicència, en posterioritat d'altres llicències s'han denegat. Això és la primera pregunta. La segona, també va per vostè i esperava que em digués alguna cosa avui.
en l'acció de govern. Li vaig preguntar sobre la denegació de llicència d'obres en el projecte de legalització dels dos habitatges al carrer Sant Francesc 2 de Valldoreix. No sé si sap el motiu pel qual es van denegar la llicència d'obres que va presentar l'empresa Vei. Ja, suposo que no ho sap, president. Bueno, si m'ho pot contestar al proper ple, li agrairia. I l'última em sembla que és per la senyora Helena. El què? Això es va presentar a la seva idea. Això ve de la, del decret... Perdó, disculpin, sí, ho he dit jo sense voler, suposo que no he dit cap pecat, però bueno. Decret de la presidència 15/2022. I li vaig preguntar el mes passat. 15/2022 del mes passat. I la senyora Helena de Gollada li vaig preguntar sobre en què consistia la modificació i ampliació de l'activitat del casalet. Ho he pogut averiguar? Sí, disculpe. Sí, ho he pogut esbrinar. De fet, va ser una cosa una mica redundant perquè d'alguna manera tenien permís explícit tots els locals, tots els restauradors de Valldoreix per ampliar terrasses i ell ho va fer i ho va demanar per escrit. Però de fet, com li vaig comentar, no hi ha absolutament cap canvi referent a la concessió ni al conveni. És ampliació de terrasses. O sigui, ampliació vol dir que això que fan ara, que es posen una mica fora perquè així la gent pot estar una mica més esponjada pel tema Covid, doncs és això, que va demanar... Sí, sí, sí. Senyor Gaís. Moltes gràcies, president. És una pregunta, entenc que pel vocal d'esports, el senyor Gisbert, que és en relació al conveni amb Eventing Sports, i és que en quin punt es troba l'execució de la sentència i si, quin conveni s'està aplicant ara mateix i en quins terminis es mou, és a dir, quan preveieu que hi hagi un nou conveni i això. Gràcies. Això m'ho va preguntar la senyora Castell més passat i li vaig contestar. L'única diferència de resposta a la senyora Castell, o sigui, a la que li vaig donar a la senyora Castell, la que li donaré a vostè, és que el mes passat no havíem contractat l'auditoria i ara sí tenim el contracte de l'auditoria. Evidentment, com que encara no s'ha executat la sentència, perquè estem pendents de l'auditoria per decidir quina és la millor manera d'executar-la, s'està aplicant el conveni del 2012. A partir d'aquí, i quan tinguem els números, estudiarem quina és la millor manera, la manera que ens vagi millor a tothom, als usuaris, a l'AMD i a la gent en general. Gràcies a tots. Home, senyor Cardona. Bueno, doncs s'aixeca la sessió del ple i passem a pregs i preguntes del públic. Gràcies, president. Endavant, senyor Cardoner, té la paraula. Són preguntes sobre les coses del ple. M'ha semblat molt bé la moció aquesta que heu fet de la festa major, de la participació. El que m'ha preocupat és que digueu que esteu d'acord amb el que ha dit el Lluc, però que digueu que fins ara ho fèieu tot bé. I no sé si ho he entès així o no. Sí. I llavors jo us volia proposar de que ja que esteu d'acord amb tot el que ha dit el Lluc, o el senyor Caís, perdó, si el podríeu nomenar amb ell coordinador de la coordinadora aquesta. Perquè si esteu d'acord, doncs que ho faci ell, que m'ha semblat molt bé com ho deia, no?
Ho dic perquè, per exemple, des dels gegants fa molts anys que estem dient que no té sentit fer una cerca vida dels gegants, anar donant una volta pel poble, portar tot el poble a la plaça Major, i quan hem arribat a la plaça Major i hem anat a cercar la gent per la vila, arribem a la plaça i diem, apa, ara tots agafeu el cotxe i aneu a l'altra activitat que està a noció. És molt més lògic que la cerca vila arribi en un lloc, en aquest lloc hi hagi una altra entitat que faci una altra activitat, i llavors, com que hi ha tantes activitats, no pots anar a dinar a casa, algú et fa una sardinada i després empalmes amb la tarda, i on seria molt més lògic, molt més participativa, molt més viva, una festa major en què es vagin enllaçant les activitats, en què et puguis trobar amb les altres entitats, que no pas una festa major on cada entitat munta la seva festa particular en un lloc diferent del poble. Llavors, volia deixar-ho sobre la taula perquè ho tinguéssim en compte, no? Però bé, em sembla molt bé que la que heu aprovat i que la tireu endavant, no? Referent a la web, heu dit que fareu una nova web, em sembla que van 6 o amb aquesta 7 o 8, no sé, la veritat és que m'he descomptat, el que per sort aquesta vegada heu dit que serà perfecta, serà millora, anirà tot molt bé. El que he agafat la meva base de dades del meu servei buscant i és exactament el mateix que heu dit en totes les altres, no? I ens en fa una mica de por tornar a canviar una altra vegada la web. O sigui, teniu ara 3 webs en marxa a l'MD. N'hi ha una que mig funciona, l'altra no, l'altra es diu de transparència. S'ha de complir la llei. Si la manera és de canviar la web una altra vegada, doncs quin remei queda? Però feu-ho bé. Si voleu, us torno a dir tot el que és obligatori que poseu a la web que no esteu posant. Té que estar penjat a la web. És la comunicació. No es pot anar comunicant via WhatsApp, via Twitter i a veure qui m'enganxa. Té que haver-hi un lloc oficial on estigui tot posat i que algú pugui buscar, no? Després, referent a la neteja aquesta Montmany, vull deixar clar que estic d'acord en que es tallin arbres i es netegi el bosc, eh? No estic en contra, no sóc un ecologista d'aquells en què no es pot tallar cap arbre. Els boscos s'apaguen a l'hivern i per tant jo crec que s'han de tallar arbres, s'ha de netejar i s'ha de fer una gestió ben feta. El que passa és que fer una gestió ben feta no és si a mi no em lliga amb el del Climarc. Jo he estat mirant el projecte i el projecte d'aquest Climarc és una venda barata, en certa manera, la veritat. Explicaré una cosa, només per no enrotllar-me, eh? Però per exemple, aquí a Vall d'Oreig, per evitar bosc, per evitar els incendis als boscos, si hi ha un incendi que es pugui controlar, tallareu les parts de dalt del bosc. A veure, els incendis, quan creixen per baix, van baixant per la vaguada, van creixent, i doncs, quan troben una pujada, l'incendi tira amunt i els bombers no el poden apagar mentre es puja. S'esperen a dalt i quan arriba la carena intenten que no baixi. I doncs, clar, si diuen que l'incendi més perillós és el que podria néixer una mica més enllà del Real Cementiri i de Roques Blanques, si neteges el bosc de dalt, no serveix de res perquè l'incendi passa per baix segons les conferències aquestes que heu estat fent, no? A mi em sembla molt bé que talleu, però em sembla que tindríeu que tallar altres zones a més d'aquesta. O sigui, tallar a partir del que seria l'Ermita de la Salut, el camí de l'Ermita de Salut cap a dalt, que és el que esteu fent, si no m'ho he mirat malament, igual ho he mirat malament, no? Però a mi em sembla que és el camí de l'Ermita de la Salut cap amunt. Tot allò, quan comenci a cremar, no hi ha qui ho pari. Estigui net o no estigui net. El que s'ha de fer és netejar sota perquè no arribi a dalt. I doncs, vale, netegeu el de dalt, em sembla molt bé, no penso estar en contra, però netegeu també el de baix, que és molt més lògic, molt més adient per lo que seria protegir els incendis, no? Una altra cosa, bueno, això ja quasi ho ha dit la senyora Casta, el de en 15 dies convocar l'audiència d'equipaments, trobo que és molt poc. Si dius que només vindrà un i farà preguntes, jo et dic que jo hi seré, però evidentment no et podré fer preguntes perquè em respongueu en aquell moment. Perquè el pla d'equipaments, per lo que jo sé, és una cosa força complicada, que en una hora no crec que em puguin explicar tot un pla d'equipaments de Vall d'Oreig, i fer-me una idea de si el que m'han dit està bé o no, has de mirar les dades i per tant difícilment jo, per lo menys amb la meva intel·ligència, no crec que en un dia ho pugui fer-ho, no? Potser hi hagi molt més intel·ligent que ho pugui fer-ho, no? El que sí que m'agradaria demanar-vos, per anar avançant tema, perquè són 15 dies, el pla d'equipaments amb quina llei es fa?
És a dir, el pla de mobilitat, hi ha la llei de mobilitat, que té un número que ara no me'l sé, i on s'ha de complir una sèrie de requisits. No? I on, si ens poguéssiu dir el pla d'equipaments amb quina llei s'ha de fer, perquè així el podria mirar. Perquè, per exemple, per mi és un problema saber què és equipament. No? Un equipament és només el públic o també hi ha equipaments privats que han d'estar dintre l'equipament públic? Per exemple, el tennis és un equipament, està en terrenys d'equipaments. Suposo que és un equipament, encara que sigui privat, un equipament del mateix nivell que el complex esportiu. O no, o resulta que el tennis no entra. Clar, tot això m'ho hauria de saber abans de la reunió, si no, quan el tècnic parli, jo no entendré res. No? O, per exemple, Casal d'Avis. Casal d'Avis és un equipament? És un servei als avis, sí, però és una associació que ho està portant. No ho està portant la MEDE, va amb subvencions. No? Llavors, clar, m'agradaria tenir clar què entra i què no entra abans d'anar a la reunió, perquè si no, i ara n'he dit dos que se m'han ocorregut en aquest moment, eh? Si comencem a mirar educació, si comencem a mirar, doncs, no sé, l'escola de música que està de moda, doncs, per una escola de teatre, perquè no hi ha una escola de teatre? Amb la gent que hi ha a Vidoreig, l'escola de teatre, quanta gent tindria que tenir? No? Doncs no sé si això està dintre, no està dintre, o el teatre no entra dintre l'equipament, doncs, bueno, no m'enrotllo més, suposo que ha quedat clar que hauria de tenir informació abans d'entrar. No? I després un parell de coses ja molt curtetes. Aquí heu posat plaques solars, em sembla molt interessant, però per exemple un servidor també té plaques solars i jo em connecto les meves plaques solars i veig la gràfica. Doncs avui, en aquest moment feia molt, en aquest feia poc, en aquest feia més. M'agradaria poder connectar les de l'EMD a veure com estan les meves. Perquè si les meves pugen a la vegada que les de l'EMD, dic les tinc bé. Si em puja molt menys, dic les tinc trencades. No? O sigui, jo aquesta, seria interessant que aquestes gràfiques que fa les plaques solars d'aquí fossin públiques i es poguessin entrar, que suposo que deu tindre un programa de gestió, que és un problema de dir pues, el número és tal i es pot entrar. No? Que miréssiu a veure si és possible que les plaques de l'EMD doncs, puguin ser públic la corrent que està fent i així ens podem comparar. No? I l'última cosa, no és d'aquest ple, sinó d'un ple anterior, és sobre el bici box de l'estació i el bici tancat. Les meves filles m'han dit que us digui que no traieu el bici box de l'estació, que ells no volen fer servir el bici tancat. Les meves filles són usuàries de bici box i el fan servir molt, i ara n'han posat un a l'Hospital General i el van seguint. No? Però diu que deixar la bici en el bici tancat no s'atreveixen. Tenen sensació d'inseguretat. A elles els sembla molt més lògic el bici box. Si vols més informació, les truques amb elles. M'han dit, digue'ls això, que no treguin el bici box, perquè l'altre dia estava dient de treure'l perquè hi havia el bici tancat. Diu, no, tu entres al bici tancat, deixes allà la bici i quan tornes igual no té roda. Algú te la pot treure. Perquè tens que anar amb el teu candau i tancar-la perquè està dintre. I potser un senyor entra amb una bici i surt amb una altra. I no hi ha manera de controlar. Només saps els que han entrat. Si saps que si falta una bici és un dels 30 que ha entrat, no? Però no saps ben bé qui. A ella li dona sensació d'inseguretat. Hi ha càmera a dintre? Ah, doncs ja li comentaré. No ho ha vist ella. Doncs la càmera no ho ha vist, suposo. Perdó, una pregunta, Francesc, per al senyor Cardoner, que ho estic apuntant. El de les plaques de l'AMD, publicat, què vol dir? Que es publiquin a la web? No, les gràfiques. Tu les entres, gràfiques, veus la gràfica com està. Ara està fent 300 watts, ja fa 500, i veus la gràfica que ha fet al llarg del dia. Sí. I dius, i ahir què va fer? Pues en aquesta hora feia sol, en aquest sombra... A la web. Bueno, això ho consultaré amb el tècnic a veure si és possible. Voleu posar l'enllaç i que vagi directe, suposo. I hi ha una cosa que sí li puc dir. Aquestes plaques que diu, heu posat com si fossin molt noves... De fet, ja fa un temps que estan, perquè de fet són un dels projectes guanyadors dels pressupostos participatius. Sí, sí, sí. I com a tal, no tenia una gran partida. Per tant, que sí, crec que no són... O sigui, no seria al revés. Segurament vostè se sentiria molt més content perquè casa seva fos millor. No ho sé. El que vull dir és que és una tecnologia que potser sembla tonto, però aquests... Dos anys, bueno, no jo fa, també jo també me les vaig posar i tinc el mateix, eh? Jo també puc mirar i veig el que està fent. Però que potser quan es va, no sé, ho hem de preguntar.
però no sé si són tan modernes com per tenir-ho això, però si ho tenim li proposarem el ple. És un programa de l'oscil·lador que es connecta i en principi s'ha via ordenador, hi ha un gestor. No, sí, ho sé, per això et dic que li comentarem al tècnic. Segurament ha de funcionar igual, no? Li comentarem al tècnic. Jo sé que, o sigui, jo tinc igual exactament el mateix que té vostè, que miro i dic quan m'està fent, quan gasto, quan, quina despesa estic fent, si la despesa que estic fent estic tirant de plaques, estic tirant de companyia, si hi ha part que se m'ha la companyia, sí, sí. Doncs, però la despesa no cal posar-la, sí. Però sí el que fan les plaques, el rendiment... Sí, per això dic, ho comentarem al tècnic. Res més, ja us deixo anar a casa a dormir.